Vale, pues moltes gràcies a tots per vindre. L'objectiu d'esta xerrada és contar en l'enorme experiència que té don Lluís Martínez. Ell és formador de regidors, no? És, actualment inclús se pot considerar que és formador de regidors. Sí, jubilat ja. Bueno, bé, però ho ha sigut i ha sigut exalcalde de Silla i coneix moltíssim el tema de com comprendre els pressupostos municipals. Forma part de les activitats de la Comissió Ciutadana d'Auditoria del Deute, esta que fem avui. I l'objectiu de la Comissió Ciutadana és una abertura, que en aquest cas en si han aconseguit fer una abertura des de la pròpia institució per a crear un contrapoder ciutadà que ha de ser independent de la mateixa institució. És a dir, això de volar lliure, independent, i no sols limitar-se a el que per exemple avui se va a fer la formació, que és sobre els pressupostos municipals, sinó que també ha de tindre vocació d'auditar qualsevol altre vessant de l'activitat municipal, des del tema de contractació a qualsevol altre que se li poguera ocorrir. Sempre prenent decisions col·lectives des de criteri ciutadà i completament apartidista. Així que aquesta breu introducció que jo volia fer ja està, i li dono la paraula al mestre don Lluís, que ens va a il·lustrar al llarg de 3 o 4 hores, més o menys. Està que ens cansem. Farem un descanset. Però a dinar a casa, eh? Farem un descanset un parell d'hores, un cafenet, i a partir d'ahir arrenquem. Este micro te'l deixa tu o el deixa ahí? Bueno, no sé, deixa-lo així a la mà, per si algú... Perquè a l'hora de parlar, com que... Si vol gravar la sessió per poder-la utilitzar després, és millor parlar en el micro. Jo el tinc ficat així davant. És un privilegi que dona l'edat i l'estatus. No? Deixa este micro així per si algú després vol intervenir. Molt bé, deixa-ho bé. Molt bé, doncs pues, si vos pareix ja comencem. A veure... Bueno, este ja... Bueno, primer anem a fer una mínima presentació, no? Encara que ens coneguem, però val la pena que si cada un es presenta, el que fica de manifest és com es veu ell, i això és important. I sobretot és important també que digueu breument què és el que espereu vide d'esta sessió. Si heu vingut motivats per alguna raó, quines expectatives són les que teniu, i això m'orienta a mi també a l'hora d'enfocar la sessió perquè les aspiracions pues, puguen ser satisfetes al màxim possible. No? Bueno, pues, crec que eres el més jove, te donem el privilegi de que comences tu. Sí, agafa el micro. Res, no, jo vinc per aprendre i per a tot el que puga saber a l'hora de poder aportar per al poble, pues, bo, si... Res, bàsicament seria això. I el teu nom és? Vicent Alba. Vicent Alba, molt bé. Bé, jo em dic Jesús Martínez i vinc de Catarroja perquè allà vam fer una reunió per informar sobre el que era l'auditoria del deute i tot això i ahir un company va passar aquesta convocatòria i va intentar aprendre, sobretot aprendre perquè no tinc ni idea. Perfecte, perfecte, molt bé. Hola, jo sóc Arturo Ferrando i també vinc a deprendre en un camp en què sóc un neòfit. Molt bé, moltes gràcies. Sí, bon dia, jo sóc Josep Vicent, pastor, i com diuen els companys, doncs això, el que m'interessa és aprendre perquè estic un poquet neòfit en el cos i m'interessa doncs això, saber els pressupostos, com se distribueixen, com se gasten, les partides pressupostàries on van a parar i com, perquè estic un poquet perd. Entonces, com tots, doncs ha de prendre. Molt bé, perfecte. Bueno, jo sóc Lluís Martínez, que ja, els que sou d'ací de Silla ja me conegueu. Jo estic a punt de complir 70 anys ja, es compliré d'ací 2 o 3 mesos. El que vol dir que això té els seus avantatges i els seus inconvenients. L'avantatge és haver viscut a Muntó i haver vist moltes coses. I si tens una miqueta de curiositat, doncs això t'obri molt els ulls. No? L'inconvenient és que ja cada volta tinc menys ganes de ficar-me en líos i vull que estar tranquil, però bueno, este tipus de líos i este tipus d'històries m'encanten. No? Bueno, avui, a part de ser alcalde de Silla des de l'any 79 al 89, que fa ja uns quants anys, en l'època de Toni Cubillos en Catarroja, de donar compte. Bueno, pues, a part d'això, la meva professió, hola, bon dia. La meva professió és soc arquitecte tècnic, però al llarg de la meva vida he fet de quasi tot, no?
moltes coses. Entre elles, la meva passió és la política, sobretot la política municipal, no? I encara continua vinculat i enganxat. Bueno, Fran, estamos presentándonos, comenzando la sesión en este momento. Si quieres presentarte tú, coge el micro, por favor, porque es que se está grabando. Sí, dinos cómo te llamas y las expectativas que tienes en la sesión de hoy. Buenos días. Mi nombre es Fran y las expectativas con las que vengo es poder aprender lo máximo que pueda de ti. De momento son estas. Molt bé, pues moltes gràcies. Bueno, vos explique ara com anem a organitzar la sessió. Avui és el primer dia i jo partís de la base de que sou tots neòfits en este camp i que és com una pàgina en blanc que tenim que començar a escriure-la. Així podíem estar parlant de les hisendes locals i de política municipal, podíem estar parlant 3 mesos i ho anem a fer en unes hores. El programa que teníem previst era començar a les 10 més o menys, que és quan hem començat, i acabar com a molt tardar a les 2. Si esgotem el tema previst per avui i se n'anem a casa, no passa res tampoc, perquè el jornal que ens van a pagar és el mateix. Que anem a cobrar el mateix. I després, jo ho tinc estructurat això en 2 parts. Una és explicar una miqueta el que és la hisenda local, el que són els pressupostos, i després a veure una manera, una metodologia molt senzilleta per a poder diagnosticar l'estat econòmic d'un ajuntament en un moment donat, sense entrar-nos en compliments de legalitats ni en res d'això. Jo crec que l'objectiu nostre no ha de ser buscar si la legalitat es compleix o no, això ja n'hi ha juristes que ho saben, la finalitat nostra és política, i el que hem de saber és llegir la política del municipi a través dels pressupostos. Sí. Sí. Però també seria distingir quan s'estem corrent per a poder... Sí, alguna cosa d'això direm perquè és... Sí, alguna cosa direm perquè això és indestriable. Però la importància nostra, normalment les lleis tenen un marge d'actuació prou ample i deixen una discrecionalitat al polític, que és el que té la legitimitat d'actuar, és el que té la legitimitat, li deixen un marge prou ample. Bueno, per això n'hi ha distintes opcions polítiques i no tots fan el mateix. Vull dir que aquest tema tenim que tindre-lo clar. No? Però sobretot el que anem és a donar una metodologia per a que es puga veure, es puga interpretar la política de l'Ajuntament i sobretot dirigir la política de l'Ajuntament a través dels diners. Perquè la política al final la fan els diners, en un sentit o en altre, en ingressos i en gastos. Bueno, jo aniré explicant coses. Farem una sessió d'explicar aquesta introducció, després anirem a fer-nos un cafenet, tornarem i ja seguirem fins que acabem. Jo aniré explicant coses, me podeu interrompir en qualsevol moment, això no és una lliçó magistral, i anem a procurar, sobretot, que la sessió siga, diguem, en 2 sentits. Jo diré coses, però vosaltres n'heu de dir també, i d'aquesta manera aprenem uns d'altres. Jo en cada sessió també aprenc coses, perquè tots, la política és aixina. La política és comunicar, escoltar i sobretot arreplegar el que te diuen, ser una miqueta com una esponja. Però al mateix temps també, del que tu arreplegues de l'esponja, també hi ha que escórrer alguna volta i deixar caure coses. No? Bueno, la sessió va ser una sessió així molt, molt, molt informal i assistem entre amics. Bueno, pues a partir d'ahir, jo no sé si teniu en la documentació que vos he enviat... No, no la teniu encara. Així, mira. Passa-los un per cada un i començarem en això. Bueno, la documentació trobareu que una apareix en castellà i altra apareix en valencià. Bueno, pues crec que si ningú tenim problema en una cosa i en l'altra.
pegueu una mira a això en uns minuts i després comentem a veure què és el que heu vist i què és el que enteneu de tot això. Esos datos son reales del Ayuntamiento de Silla, sí. Los datos están desde 2005 al 2009, porque a partir del 2009 me los dieron ayer, y estos los saqué yo de la Sindicatura de Cuentas. Pero tengo más datos así que aquí que me los dieron ayer, pero de todas maneras los más recientes, desde el año 2011... hasta este año el Ayuntamiento de Silla no ha tenido presupuesto, no ha aprobado presupuestos porque no había consenso, digamos. Entonces, han ido funcionando con presupuestos prorrogados. Bueno, una advertència. Este primer quadernet que vos he passat, així teniu, és la primera pàgina, és el que són els datos reals. Lo de més que ve darrere, com que no es tenia encara, són datos ficticis, per tant no feu massa cas. Les dos primeres pàgines, que són l'evolució dels ingressos de l'Ajuntament des de l'any 2005 al 2009, això sí que són reals, Després tinc uns altres més ja que els tinc així, que vos els podem passar ja en format digital, si voleu. Els podeu copiar després en un PEN o enviar-los per correu electrònic. Bon dia, Judit. Bon dia, bon dia. Mentrestant hi ha sol, és bon dia. Quan es fa de nit, ja bona nit. Sí, ara després te dono. Sí, ara, tranquil·la, respira, mira el paperet. Acabem de començar, he repartit este paper per a que mireu un poc sobre què anem a treballar avui i que comenceu a plantejar interrogants, perquè així anem a tractar una resposta als interrogants que tinc a cada un. El meu desconeixement és tan gran que potser ralentisse molt el procés. Tranquil, no te preocupes. Bueno, ara farem la roda i aprofites per presentar-te. A veure, Vicent, què veus ahir en aquests papers? A simple vista pareix que és una evolució dels ingressos i el capital en diferents aspectes, no? Tributaris, no tributaris, no financers, el total. Una tendència es veu, però no te sabria dir molt més. Bon dia. No sabria dir d'on ve cada cosa, ni què implica o quin és l'àmbit. No. Efectivament. Tu has anat alguna volta a la Iglesia, a classe de doctrina i aquestes coses, o a prendre la comunió, o no has anat mai? Sí, sí. Has anat. Sí. I a què te sonava allò? Això. Sonava això. Quan a un no li expliquen les coses, normalment... I tu com ho veus? Jo ho veig bé, no? Sí. Lo que falta és una mica de cultura respecte a lo que significa cada concepte. No?
per lo de me, i és el que més o menys sí. Espere aprendre per l'avui. Judit, ens dius com te diuen, les expectatives que tens i després comentes el poc que has pogut veure d'ahir. Pues jo sóc Judit, alguns me coneixeu, bueno, tots me coneixeu ja, i no ho sé, perquè no, o sea, ho acabo de mirar i sembla que bé. Com tot d'aprendre, no? Jo veig un jeroglífic. Un jeroglífic. Un jeroglífic. Tu has estudiat música, Arturo? Jo no, i no. Lo mateix. Me passa lo mateix, no sabré interpretar-la, evidentment, lo mateix me passa, lo mateix. Jo he apuntat així per a que ja que queda gravat per a que mos explicar la diferència entre impost i tassa. Sí, sí, sí. Què és la variació d'actius i passius? Saps no? Què és la transferència, les transferències corrents, cosa. Què vol dir tot això? Exacte. Què vol dir tot això per a poder entendre el que m'estàs donant? Perquè si no, no puc entendre-ho. Per a poder llegir el paper. Exacte, eh? Per a poder llegir. Efectivament. Jo he vist així una cosa molt curiosa, que és en el 2009, que la variació de passius financers ha pujat considerablement. O sigui, estem parlant d'un milió d'euros, ha sigut a 3.000 euros i tal, i se n'ha pujat a 8.800.000 euros. O sigui, aquesta variació del 2009 molt gran. Ja tens dos punts més en la nota, un per arribar pronte i l'altre per haver vist això. Recorda-me que al final del matí, quan califiquem, ja tens un altre punt més. Ja t'he mig aprovat. Fran, tu què ves aquí? Datos, números. Hazme una pregunta más concreta, responderé de una forma más concreta. Sí, tranquilo. No, te hago la pregunta así muy abstracta para que digas lo que quieras. Y tampoco es preciso decir nada, ¿eh? Tampoco. ¿Qué busques? Me la resuelvo para el final. ¿Algo para enchufar el ordenador? Veo que no hay enchufe por ningún lado. Están allá. De todas las maneras, tranquil, que yo después, si vols datos de estos, y yo después. Yo porte todo así en un pen, después copiar después. Ah, vale. Bueno. Pegajoso. Échalo per ací. Bueno, anem a veure. Pues ahí lo que teniu són uns quadres. Bueno, deixem-li un poc més de temps a Andrés per a que s'acabe d'instal·lar. Ahí lo que teniu són uns quadres, que és una manera de poder mirar un poc, aproximar-se als comptes de l'Ajuntament d'una manera ràpida i fàcil. Perquè mireu, quan hem demanat informació a l'Ajuntament, el que m'han donat és això. Si ens fiquem així, ahí sí que ens perdem. Però se poden simplificar les coses, i la simplificació són aquests quadres que ara després explicaria el sentit que tenen i per on van. Però anem a veure. Entrem, fem ara una exposició de què és el pressupost i ahir pararem i se n'anirem a fer-nos el cafenet i tornem. Bueno, pues, què és el pressupost de l'Ajuntament? A veure, per tu què és el pressupost de l'Ajuntament? El pressupost de l'Ajuntament... Per mi el pressupost de l'Ajuntament és pel compte de lo que se pot ingressar, per impostos directes, per tasses, per tal, i el que tenen previst gastar-se. Entonces, arreglo del que se pot ingressar, que se pot fer els comptes, pues és dir, pues tenim X diners per poder gastar. Això més totes les aportacions que puga dur l'Estat, la Generalitat, la Diputació i els impostos directes. O sigui, és comptar el que anem a replegar i en què s'ho anem a gastar. Per saber en què s'ho anem a gastar. Perfecte, jo crec que aquesta definició és... Això és com en una casa. En una casa normalment no es fan pressupostos, però sí que se sap els diners que entren i els diners que, i en què se poden gastar o en què se gasten. Bueno, mireu, això és el que diu la llei del pressupost. Diu que és l'expressió xifrada, conjusta i sistemàtica de les obligacions que com a màxim es poden reconèixer i dels drets que es poden liquidar. Fixeu-vos que així diu dues coses. Parla dels ingressos com a drets. L'Ajuntament té dret a replegar uns diners. Els arreplega o no? A voltes sí, a voltes no. A voltes n'arreplega més i a voltes n'arreplega menys. És una previsió.
És una previsió. I per l'altra banda, diu, les obligacions que com a màxim es poden reconèixer. Què és una obligació? Pues una obligació és que quan jo compro una cosa tinc l'obligació de pagar-la. Per tant, així sí que n'hi ha una limitació. Els gastos de l'Ajuntament, l'Ajuntament no pot passar-se'n d'eixos diners. I això té que tenir-ho ficat en un document que és el pressupost. I ahí, ullen això, que això és important. L'obligació legal, moral, política, humana i racional. Perquè si tu gastes... No, vamos a ver. Conseqüència legal sí que tiene. Lo que pasa es que no tiene consecuencias penales. En el derecho penal no está, pero sí que tiene. Pues mira, consecuencia legal es que si rebasas estos límites... No hay una consecuencia penal, pero eso está mal. Administrativamente está mal hecho. ¿Pero qué consecuencia legal tiene? Penal ninguna. Vale, legal. Legal. Legal es que ese presupuesto está mal. Y está mal y... Claro, que no hay... ¿Cómo se dice nada? Claro, efectivamente, pero vamos a ver, no entremos en esta discusión de momento. No, o sea, no, ahí hay una... A veces sí que puede haber... responsabilidad penal, y de hecho en algunos casos están saliendo ya responsabilidades penales, poquitas, pero en algunos casos están saliendo. Pero no es por sobrepasar por la obligación, sí. No es por sobrepasar los presupuestos, sí, por eso están saliendo casos ya, pero lo que quiero es que no entremos en el derecho, digamos, veamos esto desde el punto de vista político. Lo que yo quiero en realidad decir es que vale que ponga obligación, pero en realidad no la hay. Ya, bueno, vamos a ver. No vamos a discutir esto ahora, pero yo lo que digo, yo no estoy diciendo lo que debería ser, yo estoy diciendo lo que debería ser, no lo que es. Lo que debería ser. Si eso no es, bueno, pues si fueras católico practicante, te diría, eso es pecado, irás al infierno. Si no, pues, si somos gente responsable. Y cívica, pues procuraremos, si tenemos responsabilidades públicas, no hacer esas cosas. Bueno, pero fijaos en esa doble, per una banda, els ingressos són previsió, per altra banda, els gastos és un límit. Això és important tindre-ho en compte. Bueno, però i des del punt de vista polític, això és la llei. I la llei ja hem vist, Fran mos ha apuntat així les deficiències que té la llei, però anem a veure-la des del punt de vista polític. És la traducció en termes econòmics del programa de govern. I això és un document polític. El pressupost és un document legal, però és un document polític. I el partit polític tenen coneixement dels ingressos d'això per a poder elaborar el seu programa electoral? Els han de tindre, claro. No, però... Com fas els teus ingressos? Tu has de pensar, mira... Però tu creus que realment el partit polític va ser en els programes electorals? Deuen fer-ho. Deurien. Claro, efectivament. Fijeu-vos que jo estic portant la cosa al terreno de lo que hauria de ser. Altra cosa és lo que siga en la pràctica. I per això estem així. Esta és la comissió d'auditoria del deute i dels comptes de l'Ajuntament. I així el que estem és mirant, estem familiaritzant-nos en aquestes coses per a poder fiscalitzar des de una plataforma cívica, poder fiscalitzar el treball del govern i el treball dels polítics. És això el que estem tratant de fer així. Per tant, jo vos estic introduint i plantejant això. I és el programa de govern, i el programa de govern què és? Per una banda, jo tinc que saber què és el que jo vull fer, com vull jo canviar la realitat, si és que vull canviar-la, o com tinc que gestionar-la, i també tinc que saber qui paga la festa i com la paga. Perquè és molt més polític rascar la butxaca a la gent que gastar-te diners. Gastar-te diners, tens un camp legal que et diu aquestes coses són les que tens que fer i tu tens una llibertat d'actuació. Però a qui li rasques la butxaca? Qui paga la festa? Qui paga la festa? El poble. Però el poble, tot el poble és igual. No són tots igual. Per tant, ahir tenim una,
un tema polític. Andrés, tú... ¿Hay que hablar por esto para que se grabe algo? ¿O? Sí, sí. Bueno, a ver, dinos cómo te llamas y qué esperas hoy de aquí, que nos hemos presentado todos. Y nada, mi nombre es Andrés Romero y nada, vengo pues sobre todo a informarme y a formarme también. Es decir, nunca está de más y sobre todo aprender de una persona como Luis, que además yo con Luis aprendí hace 20 años también lo que eran los presupuestos, es decir, por ponerme al día también un poco del tema. Yo lo que estoy viendo es que, claro, para saber cómo deberían funcionar las cosas en la práctica, primero tenemos que saber cómo deberían funcionar en la teoría, que creo que es por donde está yendo Luis. Entonces, claro, primero tenemos que conocer un poco la teoría y luego ver si la teoría se cumple o no se cumple. Pero solo un matiz. Tú decías los partidos políticos. No, quien en el ayuntamiento conoce de estas cosas no son los partidos políticos, son los representantes electos de la población. No los partidos, que hay una diferencia entre el concejal y el partido, o los concejales y, los partidos, ¿no? Bueno, anem a veure altres consideracions respecte a... Sí, vale. Altres consideracions al voltant de la idea del pressupost. El marc legal, diu, és el marc jurídic de l'actuació municipal que determina la relació entre el govern i la societat. Clar, què és això? És una norma. És una norma jurídica, podem dir que és una llei municipal, que el que determina, estableix la relació que va tindre aquest govern en la societat. I va dir, el govern, jo vaig a fer això, en benefici de tots, o de la majoria, o de la gent que jo crega, de la col·lectivitat, i a més ho anem a pagar d'esta manera. I això és un document... És un document que té força jurídica, però sobretot té una força moral importantíssima. Diu, això és el pacte del govern en la societat i està escrit en números. I ahí som entre nosaltres. Des del carrer, què podem fer? Home, no és que tenim el dret, tenim l'obligació d'estar al tanto d'aquestes coses, perquè això és el que el govern està dient que va a fer i nosaltres tenim que saber el govern nostre què és el que fa. I si estem d'acord aplaudirem i si no estem d'acord criticarem. I així no funciona la democràcia. Este és un marc jurídic. Una altra cosa més. Diu, és una ferramenta de control del govern sobre la direcció de l'Ajuntament. Què és la direcció de l'Ajuntament? Posem els alts càrrecs. L'arquitecte, el secretari, el tesorer, el jefe de no sé què, la policia, el jefe de la policia. Com dimonis el govern sap i controla el que estan fent els altres? I el que està fent l'administració, pues, ho controla a través del pressupost. I ahí tenim més datos, i ara després quan comencem a analitzar-los i a ficar-nos ahí dins i a tirar del filet, veurem el que té que saber un polític per a controlar què és el que està passant en l'administració i què és el que està passant en el poble. I també controlar seus polítics a altres. És tot. La idea és saber el que està passant en l'administració i el que està fent i si això respon a lo que el govern municipal vol o no vol. Un altre més. Diu, és un instrument de gestió per a la direcció de la institució. Els càrrecs de l'Ajuntament, el que són la direcció de l'Ajuntament, dels alts càrrecs, bueno, tenen que saber què és el que han de fer, perquè la gestió la fan ells, no la fan els polítics. I ells tenen que saber dins de quin marc han d'actuar i què és el que s'espera d'ells. I això apareix reflejat en el pressupost. Bueno, ara anem a veure com es classifica. Bé, ingressos i gastos. Això, tot això està ara és molt, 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 molt evident. I els gastos, els ingressos, és qui paga la festa, d'on venen els diners. I això és importantíssim, perquè no tots paguem igual. El municipi, d'on arreplega els seus diners? I això apareix ja classificat així, en aquests quadres que us he repartit. I estan dividits per capítols. Bueno, tenim, per una banda, hi ha ingressos propis. Què són els ingressos propis? Els ingressos propis són aquells ingressos que l'Ajuntament té poder de decisió, que no tots els ingressos de l'Ajuntament que arriben al poble, l'Ajuntament té poder de decisió.
Quins són ixos? Pues els tributs que paga la gent del poble. Ahir l'Ajuntament sí que té capacitat, el govern municipal té capacitat de cobrar més o menys en això, dins del marc, que estableix la llei, pot establir carregar més a aquest sector que a l'altre en funció de lo que la llei li diu, però sempre en una certa discrecionalitat. I llavors, tot el que paguen els veïns del poble, això són ingressos propis de l'Ajuntament. I es diuen propis perquè hi ha capacitat de decisió, hi ha autonomia municipal. Després, transferències. Què són això de transferències? Això són subvencions. El que passa és que com la llei diu transferències, anem a dir transferències. Però cada volta que diu transferències, tenim que recordar que això són diners que venen de fora. Són ajudes que venen. En una família, què seria això? Home, doncs quan tenim un sogre que té diners i rumbós i ens hem comprat el pis i hi ha que moblar-lo i no tenim diners i ens es dona, doncs això és una transferència del sogre al gendre o a la filla o al fill. Bueno, pues, así, qui és el que dona subvencions? Pues són procedents d'altres administracions fonamentalment. N'hi ha de la Diputació, de la Generalitat, de l'Estat, però també poden haver transferències de persones físiques. Si jo vull donar-li a l'Ajuntament del meu poble 1 milió d'euros, jo vaig i li el dono, ningú ho impedeix, perfecte. Te dono estos diners a canvi. Bueno, se pot arribar a acords. Sí. Sí, bueno, si tu eixos diners vols que tinguin una finalitat, diners o patrimoni. Si tu vols que això tingui una finalitat, tu ho oferixes a l'Ajuntament, dius, però doncs ja no seria una transferència. No, vamos, anem a veure. Si n'hi ha una contraprestació econòmica, ja no és una donació, ja no és una transferència, és una compravenda. I això és una altra cosa. Això ja és una altra història. La transferència és quan se dona a canvi de res. El que passa que qui dona els diners sí que pot ficar-los una finalitat. Dir, això és per això. I això ara després entrarem en aquest tema. No? Bueno, també fons europeus, teatres, ajuntaments... Bueno. I això s'ordena en 9 capítols, i això és el que teniu així. Els ingressos van en 9 capítols i són els que teniu així en el quadre este que he repartit. Hi ha impostos directes, impostos indirectes, tasses i altres ingressos, i això són... Estos tres, en companyia del capítol 5, que són els ingressos patrimonials, això és el que són els ingressos propis. Ara després explicarem cada cosa. Estos capítols són impostos directes, el primer. Què són els impostos directes? L'Ajuntament té, impostos directes són 5 els que pot establir i estan regulats per la llei. N'hi ha uns que són obligatoris i altres que són voluntaris. Voluntari no vol dir que qui vol paga i qui no vol no paga. Voluntari vol dir que si l'Ajuntament creu cobrar-lo, el fica aquest tribut, i si creu que no, doncs no el fica. Sí. Mira, els impostos directes són la contribució, l'IBI, que paguem d'edificis solars i camps, IBI rústic i IBI urbà, són l'impost de circulació dels vehicles, són l'impost de plusvalia quan hi ha una transmissió de sòl, sobretot perquè dels edificis també se paga, però no de l'edifici, se paga del valor del solar. Això quan hi ha una transmissió d'un a un altre, bueno, el que ha venut, des de que va adquirir ixe bé fins que l'ha venut, això s'ha revaloritzat teòricament. Llavors el preu que li se fica és en funció d'aquesta revalorització, una part té que revertir en el sector públic, en l'Ajuntament. Són... n'he dit... està l'impost de béns immobles, el de circulació, el de plusvalia, i després hi ha un altre impost, l'impost d'activitats econòmiques,
l'IAE, exacte, que això grava l'activitat econòmica de les empreses. No totes, perquè per pagar l'IAE se pot exigir a aquelles empreses que tinguin un volum de negoci de facturació superior al 1 milió d'euros a l'any. Els de menys estan exents. Un 1 milió d'euros a l'any? Sí, de volum de negoci, de facturació, no de beneficis, de facturació. Si no, el xicotet comerç, les xicotets establiments del poble, això estan exents. Fa anys sí que pagaven. Sí, sí. Sí, i el que queda és el de construcció, instal·lacions i obres. I això és un impost indirecte. Sí, això és indirecte. Els impostos directes són estos. I això és 4, sí. I després l'impost indirecte no n'hi ha només que un, que és l'impost de construccions, instal·lacions i obres. Que això grava pues, l'activitat econòmica de la construcció. Construcció, instal·lacions i obres. Les llicències d'obres, les llicències d'obres se paga per dos conceptes. Un és un tribut. Bueno, l'impost de construcció, instal·lacions i obres és un impost voluntari. Si l'Ajuntament no vol, no el cobra. Que l'impost de construcció, instal·lacions i obres és un dels impostos voluntaris, si no vols no el cobra. T'imposa això però de manera arbitrària? No, de manera arbitrària no. Si posa els tributs, normalment tenen una regulació i tu no pots dir este com és més guapo li cobre i este com és més lleig no li cobre, no. Tu si ho fiques d'una manera objectiva. I pots ficar unes condicions per a cobrar-lo o no cobrar-lo? Sí. Si tu pots ficar la llei, però això està limitat també per la llei, i tu pots ficar algunes exencions. Jo quan era, per exemple, quan era que una persona complia un requisit determinat, podria beneficiar-lo i saber que una altra persona no. No, això no es pot fer. Bueno, millor dit, legalment no es pot fer. I si se fa, pues corrupció. Si se fa, corrupció. Sí, bueno, pues per regalar una finestra Sí, tu sí que pots establir exacte un límit econòmic. Diu, hasta tant de pressupost no paguen, estan exents. A partir de tant de pressupost, les obres més grans, ja sí. Això sí que es pot fer. Estaria establert pel propi ajuntament o ja legalment ja te vindria? Tens que cobrar a partir de tant? Hi ha un marc legal de referència i dins d'aquest marc legal que deixa una certa discrecionalitat, dins d'aquest marc legal l'ajuntament pot establir el nivell que crega. Per exemple, l'impost de béns immobles, que és la contribució. Ahir me feien una pregunta de l'impost de circulació, l'impost dels cotxes. Diu, tots els pobles paguen igual? No. Per què? Bueno, sí que hi ha una llei, l'Estat estableix una tarifa orientativa per a tots. I això és la referència per a tota Espanya. Però el municipi pot augmentar-la un 20% o pot baixar-la un 20%. Clar, si un municipi se'n va al tope per dalt i un altre se'n va al tope per baix, està quasi la meitat. Claro, està quasi per la meitat. Vull dir, i per què en aquest lloc paga? Si l'Ajuntament d'això, allí té... Claro, això és l'autonomia municipal. L'Ajuntament pot establir, en funció dels criteris polítics que tinga, pot variar aquestes coses. Bueno, l'impostos indirectes ja hem dit que és la construcció. Les tasses, preus públics i altres ingressos. Això són quantitats que cobra l'Ajuntament. Normalment, tasses, preus públics i altres ingressos, això normalment, això sí que és voluntari tot. L'Ajuntament pot prestar servicis i pot cobrar-los o no cobrar-los. Per exemple, l'aigua. La pot regalar, si vol. Pot no cobrar-la. Perquè hi ha un conveni en l'Ajuntament, l'Ajuntament ha decidit cobrar-ho, però el que ha fet ha sigut cedir la gestió a una empresa privada. Però el titular sempre és el municipi. El responsable sempre és el municipi i les tarifes és el municipi qui les aprova. Hi ha una limitació per posar tassa? ¿Te puede poner tassa a cualquier cosa? Sí, sí que hi ha una limitació. Vamos a ver. La tassa sempre és responde a la contraprestació d'un servei per part de l'administració pública. Y yo no puedo establecer una tasa a cambio de nada, porque si no, no sería una tasa, sería un impuesto. Si es a cambio de nada,
yo te cobro por el morro, ¿eh? Bueno, por el morro tiene que ser un morro que esté dentro de la ley, no porque a mí me dé la gana, ¿eh? No porque a mí me dé la gana, pero dentro de la ley yo sí que puedo, tengo una cierta discrecionalidad. Andrés. No, el matiz efectivamente es lo que dice Luis, lo que pasa es que hay una pega, la teoría de la práctica. También, tasa de alcantarillado, efectivamente tú pagas en función de que se hace una contraprestación, pero esa contraprestación se realiza realmente. ¿Vale? Es decir, la obligación es, a nosotros nos cobran el TAME por el reciclado de los residuos y nos cobran la tasa de alcantarillado por la limpieza de las por un servicio que se nos presta. La pregunta es, ¿se nos presta ese servicio? ¿No está casi con día? Vale, sí, ese es el tema. Bueno, ya lo sé. Bueno, si una pregunta, pero siempre la ocupación de la vía pública para aplicar una terraza, ¿eso es Carcasa o Unicoa? Això, bueno, anem a veure. Això no és una tassa. Sí, això és una tassa. Això és una tassa. Perquè s'entén que ahir això està, és un bé públic que és de tots i està utilitzant-lo en benefici privat un particular. Per tant, just és que aquest particular pague per beneficiar a tots els altres. No? Però l'Ajuntament pot cobrar-ho o no cobrar-ho. Ara, la contraprestació d'un servici, i això ha de dir... El tema este és un tema, com ha dit Andrés, sempre, la tassa sempre és perquè hi ha un servici prestat i el ciutadà, el veí, paga perquè està recibint un benefici, un servici. Sí, però, i això, la pregunta de Fran era, però això té un límit? Sí que té un límit, perquè si és una tassa, l'Ajuntament, el municipi, no pot cobrar més de lo que li costa a ell aquest servici. Pues a pleitejar contra l'Ajuntament. A pleitejar contra l'Ajuntament. Claro. Jo tinc un cas així, en el 2008 jo presenté un paper a l'Ajuntament perquè en el rebut de l'aigua pagués el sanejament. Sí. El sanejament pues, és una tuberia que va a Pinedo i a la depuradora de Pinedo. Quan vaig dir el cas del fraude de Marsa que l'aigua la tiraven directament al mar, i jo vaig exigir que me tornen els diners, perquè jo he pagat per un servici que no s'ha prestat. Ni m'han contestat estada, a mi me'l sellaven el registre d'entrades i tal, i se'l fa a 8 anys, i ni m'han contestat, ni m'han dit res, ni res. Ara vaig exigir un dia que si ixen culpables persones físiques sobre el cas este, però tenc que exigir persones físiques, sí que puc reclamar que me tornen els diners durant tot aquest temps, si no, no. Sí. És complicat, pelear contra l'administració és complicat, però això està regulat. És a dir, si efectivament aquest servici se demostra que no te l'estàs prestant, te l'han de tornar. El que passa és que tu primer reclames a la institució no te contesta. A partir d'ahir, si no te contesta, tu agarres els paperots i el xusgat. Claro, en pleites te veies amb que los ganes, a pagar, a no sé què. Sí, sí. Aquest és el tema. Volvemos a los ejemplos caseros y así nos aclaramos la teoría y la práctica. El TAMER se denunció, bueno, se recogieron firmas primero, recuerdo yo, hace cosa de 4 o 5 años, impulsado por varios partidos, que son los que están ahora gobernando en Silla, gobernando en la Diputación y gobernando en Valencia. Yo sé que se denunció, el organismo público encargado de cobrarnos se iba por los cerros de Úbeda. No sé cómo está el caso, porque no ni he leído ni he comprobado absolutamente nada, pero vamos, fue denunciado por esos partidos políticos con la firma de miles de personas, incluidos de este pueblo, 3 o 4 mil personas, firmamos por el tema ese, y en la práctica es que efectivamente no se presta servicio, eso está más que demostrado, de que el servicio no se presta, es decir, alguien en sí ya puede dudar de que no se limpian las alcantarillas en los últimos 4 años, nadie, de que el reciclaje de los residuos se hace efectivamente cuando de otros pueblos hemos conocido que no se hace, no de este, pero de otros
que están en la misma situación, o lo de, que has comentado tú del saneamiento, que tampoco se hace. Pues nadie duda de eso. El caso es que, claro, como aquí en España todo va con tanto retraso, pues a lo mejor nos devuelven algo el día que, no sé, nuestros nietos hayan fallecido. Entonces, claro, hace poco nos devolvieron algo con el tema del agua, sin explicación ninguna ni nada, porque no venía ninguna explicación de la falla. Y el problema es que, como desconocemos las cosas, porque es imposible con tanta madeja administrativa, tanto rollo, porque al final estas empresas no son muchas veces empresas privadas, son empresas participar públicamente también, y al final te pierdes en la maraña, en la red, y claro, así es como se va de la ley. El tema está, ¿y cómo conseguimos nosotros evitar esa maraña? Pues tenemos que enterarnos de cómo funciona. Fomentet, es que ahí entrem ya en un otro aspecto, es decir, maneres que tenim de intervindre desde el carrer. Bueno, la vía legal sempre està, però aquesta vía sempre és David contra Goliat. Lluís. Però i si resulta de que en lloc de ser David contra Goliat és el país de Lilliput i els lilliputienses ens ajuntem tots i anem contra el gegant? És que aquesta és la vía política. I jo crec que així... Pues així... Jo no he vingut ací a donar unes explicacions de dret administratiu, que no és la meva especialitat, però ací estem reflexionant sobre política. I ahí sí que tenim moltes coses que dir. I si som capaços els ciutadans, des del carrer, en organitzar-nos i actuar, naturalment que podem fer canviar coses. I això és el que hi ha que fer, però primer hem de tindre criteris per a poder analitzar i poder veure, ací ens estan tocant la... Així ens estan tocant la bolxaca i no tenen dret a fer això, o això està mal fet, o organitzem-nos i treballem. Jo volia preguntar-te, per anar, jo sempre he sigut un lluitador que va per lliure també. Si jo me negue a pagar aquestes tasses, quina és la problemàtica que me pot conllevar? Que t'embargaran, te cobraran recàrrec, te cobraran gastos i t'embargaran. Sí. Perquè, clar, és que el que no podem fer és dir... jo no pagui, s'ha acabat, perquè, bueno, tu tindries un motiu, però a lo millor jo no, i si jo no paga, jo tampoc, per què? Pues perquè no me dona la gana. No, sabem que no és perquè no me dona la gana, sinó perquè no s'estan complint. Claro, però és que això, qui té que dir si es complix o no es complix, és un tribunal de justícia. Ja. I si no anem units no podem fer res. I per altra banda, una manera, com que això... Estem discutint de política i hem dit que el pressupost és el programa de govern, ficat en números. Bueno, pues en política sí que podem intervindre, a través dels partits polítics, però sobretot des del carrer com a ciutadans. I perquè això, jo crec que ahí sí que se pot tindre força si som capaços d'organitzar-nos i d'intervindre. Bueno, seguim avant en això. I ara quan acabem de fer l'exposició de lo que és el pressupost, anirem a fer-nos el cafenet i tornem. Sí, ara que has dit lo de com a ciutadans, l'altre dia estava reflexionant i dic, hosti, quanta gent hi ha que igual estem en partits polítics i tal, però al estar fora del partit polític comences a pensar més com a poble, moltes vegades, i des de dins del partit polític pareix que sí que intentes pensar com a poble, però sempre estem tots com un poc més... Estem dins de la secta. Clar, ahí está el tema, ¿no? Conec el tema. Estes ferramentes que ens estàs donant sí que ens donen molta més visibilitat a l'hora d'abordar-ho, però és una llàstima que com si ja no té un teixit associatiu potent... clar, com podríem conjugar... El teníem. El tindre això... Com se podria conjugar el tindre aquesta ferramenta i poder-la gastar en aconseguir que cada vegada n'hi haguera més gent o involucrar-la per arribar al punt que tu dius, que és el ser molts contra a l'hora de lluita, que no fora per la via legal. Pues mira l'Església Catòlica començant 12 i el lloc que ha muntat després. Pues a veure. Bueno, jo... Volia citar un tema així de passar. Avui ha publicat el Cresol de Silla un article meu, el publicà ahir, ja vaig dir, sobre Marina, la mare de Salva. Però Marina és una dona que jo la vaig tractar personalment, tenim una edat semblant, i jo en lloc d'escriure una necrològica, una de puta mare que ho feu esta dona i tal, el que he fet ha sigut
arreplegar un fet, quasi una anècdota, de l'any 1970 i contar-la, en la que ella i jo estiguérem en altres persones d'ací del poble. Bueno, doncs llegiu-vos-el i veureu. Com va començar ací tota una història que vingué després i el que hi hagué ahir. En l'any 1970, en una situació política molt més complicada que ara, i en una repressió política bèstia en aquells moments. És a dir, allò va passar, i aquest fet que conto jo ahir va passar els dies que va eixir la sentència sobre el Xuí de Burgos condenant a 6 etarres a pena de mort. Hi havien, en uns mesos havien tancat amb més d'un centenar de dirigents polítics i sindicals en la presó. Bueno, havien estat d'excepció. I en aquell moment un grup de crios, l'any 1970 jo tenia 24 anys i era quasi el major de tot del grupet aquell, bueno, Marina tenia alguns anys més que jo, un any o dos més que jo, el Cristo que muntarem, desafiarem el règim i els ficarem en ridícul. Mireu-lo, es pot fer, clar que es pot fer, però hem de començar per ahir, hem d'anar ahir. Bueno, seguim en això, si vos pareix. Bueno, les transferències corrents, ja he dit el que són, transferències corrents són subvencions però que venen per gasto corrent de l'Ajuntament. Gasto corrent què és? El del dia a dia. El del dia a dia, no per inversions. La diferència entre gasto corrent i inversió està en si jo m'ho gasto en una cosa que va a durar temps, més un exercici, és una inversió. Si dura menys, és gasto corrent. Si jo pague la factura de la llum, doncs és gasto corrent. Si jo monte la instal·lació de la llum, és una inversió. Bueno. Després hi ha ingressos patrimonials. Els ingressos patrimonials són els ingressos que té el municipi de dret privat. I el municipi té unes propietats que li poden rendir alguna cosa. Bueno, doncs aquest rendiment ingressa ahir i va parar ahir. Hi ha per ahir pobles per dins, per la muntanya i per això, que tenen béns comunals. Bueno, això és una altra cosa. Això són tasses, reverteix, però són tasses. Jo me referís a boscos que són propietat del municipi i que venen la llenya, venen la resina, venen no sé què, i són béns de tots els veïns, són béns comunals. Bueno, pues, això es poden ser, però així tenim ingressos patrimonials, els interessos dels comptes, dels diners que hi ha en els comptes corrents, per exemple. El vedat, no sé jo exactament per on el fiquen, perquè ahir hi havia una figura rara que l'han canviat, però això podria ser un ingrés patrimonial. Podria ser un ingrés patrimonial, sí. Bueno, més coses. Diu, venda d'inversions reals. Home, si tenim alguna cosa que ens sobra i la venem, són diners que fem, no? I què és el que pot vendre un ajuntament que li sobre? Pues des d'un camió vell que ja no li serveix i que el ven per la xatarra, que són quatre xavos, però també pot vendre un solar que val un fortunó. Pot tindre un solar, el ven, bueno, pues, això són inversions, són béns que té i que els fa diners. Més ingressos. Diu, transferències de capital. Això són subvencions, però que són per a una inversió, no per al gasto corrent. Transferència corrent és la que va al gasto corrent, la transferència capital és quan fem una inversió. Si hem de fer una obra i ens la subvencionen, la subvenció que ens ve és una transferència de capital. Després diu, variacions d'actius financers. Tu dona compte quina cosa més rara per dir que això són préstecs que demanem, que tenim que tornar. Sí, està limitat, té un límit. La càrrega financera té un límit, té un límit legal. Hi ha que les transferències de capital són els fets perdurables, no? Efectivament. Si jo vaig a fer una obra i me la subvencionen, això és una transferència de capital. La transferència de capital pot vindre de l'Estat, pot vindre de la Diputació, pot vindre d'una altra administració pública, però també pot vindre d'un particular. Jo dono a l'Ajuntament aquests diners a canvi de que fas això. I després el nou és... Per què s'utilitzen aquests eufemismes? Sí, són eufemismes, són... Vols que et digui la meva opinió? Per que no m'entengam, no?
Efectivament, això és la meva opinió. Això és la meva opinió. Per què el retorn feia la missa en llatí fa molts anys? Perquè la gent no s'enterara. I a més de cul. Bueno, la variació de passius financers... Importante lo que has comentado tú, y es que todos estamos en el tema de decir, ¿por qué se gasta esa jerga semi o pseudo profesional? Pues siempre es para que no se entere la mayoría de la gente. Y cuando estabas comentando, y el tema político, pues una de las tareas nuestras es traducir eso para que la gente lo comprenda sin ningún tipo de problema. Aunque no tenga estudios universitarios, que al final siempre es la misma, es que parece ser que las cosas se hacen para que las comprendan los premios Nobel. Y claro, luego los premios Nobel, cuando los pillan en el desaguisado, son los primeros que dicen, es que eso me lo llevaba un asesor financiero. Entonces, claro, nosotros tenemos que ser capaces de traducir eso para la gente, por bajo que sea su nivel de estudios, su nivel cultural, pero es que hay una cosa más sencilla, que aquí se hizo en una época, y es que, en vez de utilizar ese lenguaje, utilicemos imágenes, y gastemos viñetas, porque no hace falta saber leer siquiera, es decir, con unas imágenes, precisamente la gente comprende, si tú... Eso lo traduces en una serie de cómics. Ojo, es que no hay que inventar nada. Te coges unos cómics del Ayuntamiento de Silla, año 80, 82, 83, en donde, junto con lo que era el concepto, se ponía una viñeta y tú lo entendías sin problema ninguno. Si tú a movilidad le pones un vehículo, una viñeta, un icono de un vehículo, la gente entiende de qué le están hablando. Entonces, esa es la tarea que muchas veces tenemos que hacer. Porque a lo mejor uno de los problemas graves es que, como esto lo manejan los técnicos, y ninguno nos dedicamos profesionalmente al tema. Bueno, Luis alguna vez se dedicó, pero vamos que... Entonces, ¿qué pasa? Pues, lógicamente, lo que no te interesa, lo que se te escapa, no hay forma. Y, sin embargo, planteémonos, es decir, cuando los políticos o los técnicos o esa gente que sabe tanto quiere hacernos llegar algo, ¿a qué recurre? A cuatro imágenes para que lo entendamos sin problema. ¿Vale? Sí, bueno, eso... Si no, tenemos la obligación de hacerlo comprender, porque si no, nuestra participación está desvirtuada. Porque si no conocemos esas cosas, ¿cómo participamos activamente en la política de manera consecuente? ¿No? Claro. Nos vemos obligados a transmitir eso. ¿Qué vos pareix, una pregunta que fas, ¿qué vos pareix si sugerim sinó col·lectivamente a l'Ajuntament que publiques pressupostos, com ha dit Andrés, en forma de TVO? En dibuixos. Ixa experiència no és nova. I aquesta experiència se va fer ja fa més de 30 anys així en este poble. Jo la tinc en casa, ho tinc en casa guardat. Una cosa, també, sí, una forma d'entendre mejor sempre los presupuestos no és guiar-te por los nombres. Lo único que tienes que hacer es que esté desglosado. Si te pone variación de pasivos financieros, pues quizás hay gente que no lo entienda, pero si está desglosado y ves que son préstamos, tú ya sabes que son préstamos. La cuestión no es fijarte en los títulos, sino mirar los detalles. Y si por eso para mí siempre es importante que cuando se piden los presupuestos no te den un conjunto, sino esté siempre desglosado. Así siempre cualquier gente lo entenderá, o es mucho más fácil que lo entienda. Pero yo no sé si está entendiendo que son activos financieros. Si no fuera porque sé lo que es, decir, no sabía de qué. No, sí que se puede. Variación, la única palabra que entiendo es variación. Variación no sé, pero un activo financiero ya me suele algo de dinero. Pues un activo financiero es. El activo financiero son unos diners que yo pague, y el pasivo es un diners en ingresos, unos diners que yo recibís. Si estuvieran hablando de gasto sería al revés. Vale, pues si estuviera desglosado no haría falta fijarse en el nombre, sino. No, esto hay una normativa legal que esto lo explica, pero tienes que buscarla y leértelo. Pero esto está escrito. Sí, a ver, todo está en internet, pero... Pero claro, es decir, ¿quién conoce esa norma legal y quién va a buscarla y quién tiene la paciencia de leérsela? Hombre, si el ayuntamiento quiere que la gente se entere, collos, que publique un TVO. Quatre viñetes per allí, en quatre dibuixos fets en gràcia... I això qualsevol persona ho mira i ho entén. Lluís, sí. Sí, és tornar-los. Lo que tornem. Efectivament. I a l'anyadir variació... Vol dir que canvia, que canvia. Simplement és un canvi. Els actius, jo tinc, els actius financers són aquells préstecs que jo
són aquells diners que, a veure, actiu és quan jo estic recibint, millor dit, així es mateix ara un xicot el lío. Estem parlant dels ingressos. La variació d'actius financers són préstecs que jo recibis, que demane. I la variació de passius financers són diners que jo torne. Bueno, mireu, així anem a veure els gastos i se n'anem a fer-nos el cafè net. Bueno, així hem dit que hi ha ingressos propis, que són els capítols 1, 2, 3 i 5, que així és on l'Ajuntament té autonomia. Per això es diuen ingressos propis. Perquè ahir l'Ajuntament té un marc legal, actuant dins d'aquest marc legal té autonomia per actuar. Les transferències ja hem dit el que són. Els ingressos financers són ingressos que té l'Ajuntament que no tenen, a veure, la transcendència que tenen no és econòmica sinó financera. Són diners que recibim però que després tenim que tornar. No varien, tenim l'obligació de tornar-los, ni augmenten ni disminueixen el patrimoni. Són els capítols 6, 8 i 9 i després el gasto. Això també està classificat. Sí. Això després jo ho tinc així en un pen, ho podem enviar per correu electrònic o si algú se ho vol emportar allà després enxufa així el pen i se ho emporta ja posat. No, però és que ara digamos el comentari sí, la sí. Tribe, claro, no vull interessa això. Una pregunta, Luis, ¿las transferències són sempre de l'administració o poden ser transferències de particulars també? Sí, sí, d'empreses privades també. També, del també. Banco? Sí, sí. O de... O lo del banco estaria en los pasivos y en el activo, ¿no? No. Bueno, del banco, el banco... Una cosa es que te dé dinero y otra cosa es que te lo preste. Normalmente te prestan dinero y te cobran por prestarte dinero. No te lo dan. Ahora, sí que podría haber alguna fundación de estas que habían, de las caixes de estalvis, de la obra social, que donaren alguna cosa a algún ayuntamiento. Regalaven una ambulancia, en fin. Això és una donació, no és una transferència. Això no és una transferència, sinó és un ingrés... És una donació. Si viene del Fondo Social Europeo, viene del Estado o viene de la Generalitat, para el Ayuntamiento sí. Sería transferencia. Sí, pero també pot ser d'un particular. Público, sí, no pot ser. Del ICO. Sí, pot ser, és una transferència també. Vale. I està comptat per ahí, després ho veureu. Hi ha la classificació econòmica del gasto. Ahí n'hi ha diverses maneres de comptar els diners. Els diners que se gasten. Jo així n'he posat una només per no complicar-vos més la cosa. Perquè una cosa és, des del punt de vista econòmic, això a què afecta, i l'altra és des del punt de vista polític a què afecta. No és el mateix que jo me gaste els diners. Per ficar un exemple, fa uns anys jo estic treballant com a arquitecte tècnic municipal en Paiporta. Paiporta i Picanya separa un barranc. L'Ajuntament de Paiporta es gastava el mateix en policia municipal que es gastava l'Ajuntament de Picanya en jardins. És el mateix. És un gasto. Però la finalitat no és la mateixa. Aquesta diferència se pot fer. Bueno, pues gastos de personal. Està clar que són salaris a la gent i seguretat social. Tot el que són això, salaris i seguretat social i ajudes, això va parar ahí. El 2 diu compra de béns corrents i serveis. Això són les factures de l'Ajuntament del dia a dia. Pagar la llum, pagar la neteja, pagar tot el que són el funcionament de la maquinària municipal, tot va, que no siguin jornals. Jornals i seguretat social va al capítol 1. Després un altre, la despesa financera, això és el pago d'interessos. Si jo tinc préstecs, tinc que pagar interessos. Això va tot a un capítol. Interessos i també gastos, perquè la tramitació dels préstecs me cobren comissions, me cobren no sé què, tot això va ahí. Així vaig ara un poc més a pressa, perquè això ja tindrem temps d'entrar. Sí. Després estan les transferències corrents, que
en este cas no són diners que recibeix l'Ajuntament, sinó diners que dona, perquè estem parlant de gastos, són diners que eixen a l'Ajuntament, i aquí aquestes transferències corrents a qui les fa? Pues les fa a altres organismes públics i també a associacions, o també inclús poden anar a persones. Sí, efectivament. Sí, també. També poden anar a persones físiques. Per exemple, una família que va a l'Ajuntament que no pot pagar el rebut de la llum i li donen diners. Això és una transferència. Sí, las becas de los colegios que se han dado. Sí, no, sí, digues, digues. ¿Puedo crear el ajuntament el motiu per a que faci la transferència o ve de caminar per la llei? No, normalment, bueno, el que diu la llei és que aquestes coses tenen que estar regulades. Entonces, l'ajuntament ha de tindre una normativa interna, una ordenança, en la que diu, i a més la llei obliga que això es faci així, altra cosa que, com diu Fran, i si no... I si no ho fa, pues mira, així en este cas no capen a ningú públicament per fer una cosa d'aquestes, ni el tanquen a la presó, però deu bien. Perquè hi ha una normativa, que té que haver una norma, hi ha una norma en la que diu eixes transferències, eixes subvencions, com s'han de donar i en quines condicions, i en quins criteris. Perquè han de ser criteris que servisquen per tots igual. Si jo no ho tinc regulat això, a qui ve a tocar la porta, el que feia... Bueno, lo que feia, no sé si haureu sentit parlar de Sacarés en Albal, potser tu que és de Catarroja, has sentit parlar d'ell, bueno, pues Sacarés era un home d'aquells dels anys 40, i estigué d'alcalde, està quasi hasta que es morí, i este home, un dia, de tot era... I bueno, este tío repartia els diners com li donava la gana, no? I entonces va, diu, bueno, això n'hi ha que acabar-ho. I entonces des de la Diputació li envien allí a una assistenta social i li ves allí a veure si convences a este home de que faça un conveni a la Diputació, li donarem subvencions. I va aquella dona allí i li explica, mira, diu, que oferir-li això, l'Ajuntament li donarà, la Diputació li donarà diners perquè els que té vostè i els altres que... però té que haver un conveni, té que regular-se, però vostè tindria que tindre així una assistenta social, algú que administrar aquests diners. El tio queda mirant-la, diu, assistenta social? Diu, mira, diu, així en este poble n'hi ha dos d'assistents socials. Un és este, i estira darrere el retrato de Franco que tenia darrere. Diu, un és este, diu, i l'altre sóc jo. Jo obri el calaix i els diners es tinc ahir, es doni a qui m'hi dóna la gana. T'acaba? Ja està. Això no sol és una il·legalitat, sinó que és una immoralitat. Això és una immoralitat fer aquestes coses. Bueno, després està gastos, inversions reals. Ahí està clar que és tot el que se compra o se construeix perquè dure són inversions. Això és una inversió de... Transferències de capital són diners, subvencions que dona l'Ajuntament a altres organismes per a inversions, no per a gasto corrent, com hem vist que era el capítol 4. Variació d'actius financers en gastos, això és el que paga el que... A veure, els préstecs, però estan, per una banda són el que recibeix i per altra està el que... Això són les amortitzacions. I esta, la variació d'actius financers, això són diners que gasta l'Ajuntament en préstecs que dona l'Ajuntament, i l'altre són préstecs que paga, que torna. I a qui dona préstecs l'Ajuntament? Pues, bueno, en aquests moments crec que no hi ha només que un concepte que s'utilitza, però se n'haguerem pogut utilitzar més, que és quan un empleat de l'Ajuntament té problemes i necessita diners, demana un anticipo. I li donen una mensualitat o dos i després la torna en un període de temps d'un any, poquet a poquet. No? Pues això és una transferència... una variació d'un actiu financer.
I també què podria fer? Home, jo fa anys això se va abolir. Hi havia un instrument en l'Ajuntament que era important i s'utilitzava i tenia la seva utilitat. Jo no sé per què l'han llevat. L'Ajuntament tots els anys del seu pressupost destinava una quantitat a un fondo que es deia, era un fondo que estava pensat quan era un poble de llauraors, pues, per ajudar els llauraors, donar préstecs a llauraors en unes condicions acceptables. Els interessos eren més baixets que els interessos de mercat, hi havia 4 anys per amortitzar, hi havia un tope, no se podien donar molts diners. 4 anys per amortitzar, claro. Però jo n'he donat molts de préstecs d'ixos i vos assegure que era una manera d'ajudar a persones que ho necessitaven i que podien tornar-ho, però escolta, deixa-li ixos diners, sobretot quan hi havia que fer una obra en un carrer i tenia que pagar contribucions especials, hi havia qui no podia, paga-ho poquet a poquet, ixa era una manera. Tenia 4 anys per tornar-ho, les amortitzacions les feia cada any, un 25%, i pagava interessos sempre del capital que li quedava per tornar. I ja està. Per exemple, els diners que hi ha a l'Ajuntament o li ha deixat a Agafa d'Andalusia, perquè sí. Apareixia, no tenen poder financer. Si els han deixat, això és una variació d'actiu financer. Exacte. Efectivament. Una cosa és donat i altra cosa és prestat. Jo li dic que se li ha deixat, se li ha prestat. Sí, sí. Quan és l'Ajuntament qui bueno, en aquest cas serien diners que dona l'Ajuntament. I determina que és una donació, que és un préstec. I bueno, pues això farem donació, això serà un préstec, el que fem és el poble. Pues això és l'Ajuntament qui decideix com ho arreglen. Però hi ha una donació, si és una donació, és una subvenció el que està fent. És una subvenció. Así que en función de lo que, pero eso está en dos conceptos igual, ¿no? En variación de activos financieros, sí. Ahí incluís lo que te donen y lo que dones. Exacto, o sea, exacto. Ese si es un activo es lo que yo done, claro. si es un pasivo es lo que yo recibí como a préstec. Ya, pero en este caso, ¿tienes de despesa? ¿Te fica, sí. Te fica también el concepto de variación de activos financieros y de efectivamente, de mira, si l'Ajuntament a mí me deixa diners, des del punt de vista de l'Ajuntament, això és un actiu financer. Diu, perquè l'Ajuntament, això, la diferència entre actiu o passiu, què és? Actiu és el que tinc i passiu és el que dec. Si és l'Ajuntament la que m'ho deixa, des del punt de vista de l'Ajuntament és un actiu. En contrapartida, jo és un passiu, perquè sempre una cosa va lligar a l'altra. Però si és l'Ajuntament la que torna diners que ella deu, això és un passiu. Perquè apareix el mateix concepte en ingressos i en despesa? Pues perquè en uns casos el moviment va en una direcció i en els altres va en la direcció contrària. Si jo estic parlant de gastos, els gastos són diners que eixen de l'Ajuntament. I aquests diners que eixen de l'Ajuntament o és un préstec que jo li faci a algú i els diners estan eixint, o són diners que jo ja tenia que m'he deixat i que estic tornant-los. Sí, sí, és que és un poquet... Són conceptes tan abstractes que... I com pot haver una variació d'actius financers negativa per a l'Ajuntament? Saps que sí. Saps el que te vull dir? Bueno, pot haver... actius financers negativa, sí. No positiva, de que... pues perquè, deixant, perquè ha fet una previsió, sí. I la previsió no s'ha complit. No, per sí. Exemple, la fulla que ens ha passat fica variació d'actius financers en funció dels ingressos. Però no són positius. Clar. Però en esta que ens està passant també fica variació d'actius financers, que ara està tapat el punt, crec que és el 8 o no? Esa, l'anterior. L'anterior. També fica variació d'actius financers, però te la fica com a despesa. Jo volia sí. A veure. Que pot ser negativa o pot ser positiva, seguint sent activa. A veure si puc explicar-ho en un exemple, diguem, pràctic, d'una casa, d'una família. En una casa pot ser que un sogre d'estos rumbosos li deixa diners al gendre, o a la filla o al fill. Li deixa diners. Des del punt de vista
de qui deixes diners, això és un actiu financer. Hi ha una variació d'actiu financer. Però qui el recibeix és un passiu. O sigui, vol dir que són dos cares de la mateixa moneda. És, segons en la direcció que vagin els diners, si ixen de mi, és un actiu. Ara, si són diners que jo tinc i que aquell me'ls té que tornar, això per mi és un actiu. Però si són diners que jo els he recibit i que ara tinc que tornar-los, això és un passiu. Ja, això sí. L'únic que no entenia, com pot ser que en despesa sí apareixca... La diferència és que... La paraula actiu, quan ja estàs tot tornant. No, però és que el que no és, no està tant en, no és en funció de si és un ingrés o un pago. Un ingrés sempre són diners que recibís l'Ajuntament. O bé, jo recibís, l'Ajuntament recibís diners de préstecs que fa temps que ha deixat, o recibís diners de préstecs que estan fent-li en aquest moment i que té que tornar. No sé si és, és que és un poquet liat això. El cafè. Ara se n'anem i quan tornem segurament ho veurem això una miqueta més clar. Bueno, doncs jo en això ho deixem ahir i ara després veurem tot el lío este del cicle del pressupost, que és important saber els passos que se pegue perquè la preocupació de Fran, i això com ho controlem? Pues hem de saber el moment en el que podem anar i ficar el dit. Ficar el dit o ficar... I això és el moment. Vale, anem a fer-nos el cafenet i tornem. Bueno. Mentrestant, acaba d'entrar tot el món. Algun comentari sobre el que hem dit? Alguna... Van quedant les coses més o menys clares, tenint en compte que això ni és una classe de dret ni és una classe d'economia local, sinó simplement és, no sé, desbrossar un poquet el camí per poder agarrar aquests papers i saber el que hi ha que buscar ahir. No? Lo del passiu, ja que lo de saltiu lo mantés, sí. Lo del passiu financers, sí. I, per exemple, que era el dato curiós que havia assenyalat el pastor, però dels 8 milions d'euros el 2009. Sí. Això que és, diguem, és lo que no és meu, no? No és meu, però a mi me ho han donat. Sí, així està en ingressos, sí. Això són diners que l'Ajuntament ha demanat prestats. Prestats. Això són diners que l'Ajuntament ha demanat prestats a algú, o que algú li ha deixat a l'Ajuntament. I ja despeses, el mateix seria que tot... Quan els torna, efectivament, quan els torna. Bueno, pues... No, allò no, com un préstec, no. Jo no sé, el 2009... No sé quin lío hi hagué ahir, perquè a més, això, després ara quan parlem, comentem un poc i analitzem l'evolució dels números de l'Ajuntament, ahir n'hi ha un vot, després ho veurem, que és quan el desastre de l'Ajuntament veus que va avançant davant, i hi ha un moment que esclafix i és precisament l'any 2009. 2009 era a la meitat del temps que estigui a Baixauli, però la cosa venia de darrere. És com si la impressió que et dona, mirant els números, això és així una primera impressió, és com si la cosa haguera anat ficant-se mal i ningú fica remei i al final, claro, se'n va tot a fer punyetes. Probablement, no sé, després ho veurem. Ara quan entrem en l'anàlisi veurem què és el que podem traure, perquè això és una de les coses que hi haurà que començar a investigar. Avui l'objecte d'avui era que saberem un poquet on estàvem perquè a partir d'ara comencem a treballar analitzant ja, i quan parlem de coses que sapiguem de què estem parlant i del que se diu. No? Bueno, el cicle del pressupost. És important conèixer el cicle del pressupost perquè els actes administratius, és a dir, quan actua el govern, un organisme públic, quan actua, l'actuació que fa, la decisió que pren és un acte administratiu. I normalment és ahir quan s'obri la porta que el ciutadà puga dir coses legalment.
coses que puguin, que tinguin constància. Aleshores, el pressupost, la vida del pressupost té diverses fases. Són, una, està la formació del pressupost, és a dir, quan s'elabora el pressupost i qui l'elabora. Ahí hi ha dos escalons. Un és la preparació del pressupost, que és un treball tècnic, i després l'aprovació, que és una decisió política. Després, si fa falta, entrarem en més coses. Tot això té un període de temps. Després està, una vegada està aprovat, el pressupost entra en vigor i s'executa. És la vida del pressupost. I després, quan arriba al final de la seva vida, se tanca el cicle i se donen comptes. O sigui, que hi ha l'obligació de rendir comptes. Claro, és important, en la formació del pressupost, té algo que dir? Tenim algo que dir? Claro que tenim que dir. Primer fent suggeriments, fent propostes, i ahí podria entrar els pressupostos participatius, i hauria que entrar en aquesta fase, en la fase de la preparació i l'aprovació. Després, en l'execució, bueno, ja és controlar l'execució, però després, quan arriba la rendició de comptes, ahí tenim totes les de la llei per entrar, i és que ahí no sols tenim drets, sinó tenim l'obligació d'entrar en aquestes coses i mirar-les. Per tant, jo explicaré ara aixina, encara que siga de passar, en quins moments podem entrar. Bueno, la formació del pressupost, això té un calendari. La formació del pressupost té que començar, té unes fetges previstes en la llei, que després se complixen o no se complixen, però està marcat el calendari. Diu, bueno, si comença traient la documentació que porta, bueno, explicarem això primer. El pressupost, quan s'està elaborant, consta d'una sèrie de documents que tots són importants, no sols els números, sinó té que haver una memòria explicativa. La memòria explicativa és de l'alcalde. L'alcalde té que dir en aquest pressupost què és el que pretén fer. Dir, jo, aquest pressupost, la meva directiu és aquesta, perquè el govern municipal fonamentalment és l'alcalde. Si hi ha una junta de govern, hi ha una coalició, bueno, el poder se comparteix, però la llei ho identifica en l'alcalde, independentment de les delegacions que pugui establir després. Llavors, té que portar una memòria explicativa, que és un document polític, no és un document tècnic. I ahí té que dir què és el que busca, què és el que vol canviar en el poble i on va. Per tant, en aquest tema, ahí hi ha molt que dir. Ahí hi ha molt que dir. Això legalment té alguna transcendència? Pues, formalment no, però políticament sí, socialment sí. Per tant, això hi ha que conèixer-ho. És el que legitima, no? Efectivament, és el que... Ahí està el govern municipal està dient en aquest moment, home, si el pressupost és el document que sella el pacte, diguem, entre govern i població, ahí és quan el govern està dient, jo vaig per ahí, jo vull anar per ahí. La meva pretensió és anar per ahí en aquesta direcció. Claro, ahí, això és una decisió política. I aquesta memòria que se despatxa en un full o en dos fulls, pues, jo crec que hauria d'incorporar més coses. Després porta també la liquidació del pressupost de l'exercici anterior. Si hem de preparar un pressupost d'un any, hem de saber d'on partim, perquè hi ha compromisos que venen de darrere, i això no és el fet de que l'1 de gener, el 31 de desembre se tanca un exercici i l'1 de gener se n'obre un altre, no vol dir que hi hagi un trencament. La vida segueix, això simplement és un conveni comptable. Per tant, jo tinc que saber a on estic perquè jo a partir d'ahir planifique i digui on vull anar. Si jo vull anar a Madrid, no és igual que jo isca de Tarancón, en la província de Cuenca, que isca del Romaní, ahí al costat. Me tindré que marcar, aniré al mateix lloc, però tindré que marcar-me itineraris distints. No? Per tant, jo tinc que saber d'on arranque. I això és, tinc que tindre la liquidació del pressupost de l'últim que s'hagi acabat. Per tant, si jo vaig a preparar en un any el pressupost per al 2017, jo el pressupost del 2016 no el tindré, perquè no ha acabat l'any encara, perquè això comença en setembre. Jo, entonces, me tinc que basar en la liquidació del pressupost, l'últim que estigui liquidat, que seria el d'un any antes. Tinc que agarrar ixe, que és un dato, però després d'un any tinc que agarrar també, que això apareixerà ara després per ahir,
tinc que agarrar també l'estat d'execució del pressupost d'un any a la fecha que jo puga, per lo menos 6 mesos. Jo t'agarre l'any passat que el tinc complet i este els 6 primers mesos per lo menos o hasta la fecha que el tinga. Si jo estic treballant en octubre, pues avui n'hi ha maneres de tindre la comptabilitat al dia i tindre-la i saber jo lo que ha passat d'un any fins a aquest moment. Bueno, tinc que tindre l'anex del personal, o sea, una plantilla on me diga la gent que n'hi ha. Tinc que saber a quanta gent li tinc que pagar el jornal. Però no a soles els que n'hi ha, sinó si jo pense incrementar la plantilla en aquestes places, aquests llocs, doncs pues tinc que ficar-los. I si n'hi ha gent que està a la plantilla creada però no s'ha cobert encara i la plantilla està vacant, jo tinc que comptar que la cobriré en algun moment. Perquè jo no puc portar allí una persona i després no saber per com li pague. Això té que estar. Té que haver un annex de personal. Un annex que porta, no fa falta que siguin noms i apellidos, però sí les places que n'hi ha i els llocs de treball. En la retribució que té que tindre cada un i en totes les càrregues que té cada un. Bueno, porta també un annex d'inversions. S'ha de fer un llistat de les inversions que se pensa fer. Dir, jo tinc que fer, comprar això, tinc que fer aquestes obres, tinc un annex on vaig a cada cosa, les inversions que jo pense fer. Això, tinc que dir que les inversions aquestes, en el pressupost n'hi ha que presentar les de cada any, però la llei diu que s'ha de fer al principi del mandat, s'ha de fer una previsió pels 4 anys, de les inversions dels 4 anys. És raonable, són molts diners, jo tinc que saber això, i això ho lligarem del que vindrà ara després, jo tinc que saber això, com, si jo vull fer-ho, tinc que saber els diners d'on van a vindre, perquè jo puc escriure la carta, no sé, a Papà Noel o a qui siga, però després tinc que pagar-ho, el Papà Noel així no està, eh? I té que haver un informe econòmic financer que este fa la intervenció, que este és el que diu que quan jo estic consignant gastos, té que dir-me que aquesta consignació que jo fique, aquesta previsió econòmica és suficient per pagar el servici que està funcionant. Això té que fa la intervenció de l'Ajuntament. I també té que explicar com se calculen els ingressos. Per què jo estic dient que d'aquest tribut cobraré no sé quants diners, en quin criteri? Perquè jo, bueno, a l'hora d'apuntar, com hem dit que això és una orientació, jo puc apuntar en els ingressos el que me dona la gana. I quan més ingressos fique, pues més gasto podré ficar. No? Però i si després els ingressos no es compleixen, jo tinc que explicar per què aquest criteri jo dic que així vaig a ingressar tants diners en aquest concepte. N'hi ha que explicar-ho. I això qui ho fa és l'interventor, la intervenció de l'Ajuntament. Després hi ha les bases d'execució del pressupost, són com un reglament de com se maneja aquest pressupost i com se gestiona. Per exemple, en les bases d'execució de pressupost n'hi ha que ficar les subvencions com les vaig a donar jo i quin tràmit n'hi ha que fer, entre altres coses. En les bases d'execució del pressupost jo tinc que ficar també si després jo algun tribut pense fraccionar-lo perquè la gent no ho pague tot d'una volta, tinc que ficar-ho així. Tot això té que estar reglamentat, és com una llei interna. Aquestes coses les prepara l'interventor, les prepara la intervenció. El que passa és que tot això és responsabilitat de l'alcalde. Diguem que, a veure... No, ho aprova el pleno. El pressupost l'aprova el pleno, però ara estem en la fase d'elaboració. La fase d'elaboració és de l'alcalde. L'alcalde és el que pren la iniciativa. Però l'alcalde no té per què saber d'aquestes coses. Ell té que tindre allí un tècnic, el té, que és la intervenció de l'Ajuntament, interventor o interventora, que és el que fa aquestes coses i prepara aquesta documentació. En una finca, el president de la comunitat vendria a ser l'alcalde. I l'administrador, que és el tècnic i el que controla i el que sabe absolutament de tot això, resulta que seria l'interventor. Qui té la responsabilitat última? El president de la comunitat. ¿Vale? ¿Quién es quien decide? La Junta de la Comunidad. ¿Vale? Es decir, más o menos el funcionamiento sería equiparable a eso. Sería relativamente fácil que la gente conociera cómo funciona el ayuntamiento si se implicase en cómo funciona la vivienda, la finca donde vive. Porque más o menos es un poquito de cambio. Entonces, los conocimientos técnicos te los da el técnico. Pero ¿quién es que decide? El que está ahí.
Claro, ¿quién tiene la responsabilidad suprema? El presidente, quien ostenta la presidencia ese año, en este caso los 4 años que lo han elegido. Bueno, así, una crítica, desde el meu punt de vista. Normalment, aquestes coses, quan s'aprova un pressupost, el que està en el govern, sense distinció de colors, això sol donar-ho 48 hores antes del pleno, als concejals de l'oposició. Imagineu-vos el que pot passar en la gent del carrer, que no s'entera ni Cristo. I així, quan se parla de pressupostos participatius, hi ha que entrar en aquestes coses. Des del carrer se pot entrar en aquestes coses i se deu d'entrar en aquestes coses. Perquè l'annex d'inversions, per què té que ser una llista i s'acaba? No podem opinar així de més. No podem proposar, no podem discutir. Home, ja sabem que la decisió al final serà del pleno de l'Ajuntament, però per lo menos que mos escolten. Després ja decidiran ells, baix la seva responsabilitat. Perquè en funció del que decidisquen, criticarem o no criticarem. Però per lo menos, jo en este moment crec que la veu de la gent del carrer deu d'estar ahí. Devia d'estar ahí. I això se pot organitzar i se pot articular. L'informe econòmico-financer per a mi és vital. Que el que diu el tècnic, si la consignació que jo estic ficant en els gastos va ser prou o no, perquè és que si no és prou, als 6 mesos jo m'he gastat els diners i el poble segueix funcionant. I què fas? Amagar les factures en el caixó? Perquè ells que anen l'any venint? Doncs això és la pràctica habitual, però després passa el que passa. O els ingressos, si jo els ingressos estic inflant-los, el pressupost m'aixirà de puta mare, però quan faci la liquidació, què haurà passat? Tindré unes desviacions brutals i hauré provocat un forat. Pido un préstamo. Claro, pido un préstamo, pues molt bé. Però tu dona compte que tot això comença, tota aquesta preparació comença al voltant del 15 de setembre, segons la normativa legal que hi ha establida, per aprovar-ho abans del 31 de desembre. Hi ha 4 mesos ahir, o 3 mesos i mig, en què tot això va avançant pas a pas. I tot això és una discussió política i social. I és ahir, és important que els distints grups que hi ha a l'Ajuntament s'enteren i participen i diguen, també és important que des del carrer participem i diguem. I en tot aquest període hi ha 3 mesos i mig de temps ahir en els que n'hi ha temps per muntar plataformes. I que vol ser ciutadà per a reclamar que això se mos doni informació, se mos dona abans de quan ho fan? Pues això faena nostra, des que estem ací ara, entre altres. Claro. Sí. Això faena nostra. Però hi ha una exposició pública. Quan tot això s'aprova, després hi ha un període d'exposició pública en la que se poden fer al·legacions també. Però jo crec que és important fer al·legacions si creus que allò no està com tu creus que hauria d'estar, però és més important encara que participes primer, perquè les partides es guanyen quan s'arreglen. Una vegada està tot decidit, està tot el peix venut, què anem a fer? L'exposició pública després d'aprovar... Sí, sí. L'exposició pública és després de l'aprovació del ple, que són 15 dies hàbils. Són 15 dies hàbils. Però abans d'això no hi ha res que te prohibisca que tu facis propostes i que tu digues coses. I una, o l'Ajuntament facilita les coses, ho difon i organitza plataformes, com ha sigut el cas així, o si no, escolta, que se faça des del carrer. I que vaig allí una comissió de veïns que diga, escolta, jo vull clavar la cullera en això. Jo no decidiré, perquè no és responsabilitat meva decidir, però sí que vull que la meva opinió conste. I m'ajuntaré en un altre i en un altre i en un altre els liliputienses, tots juntets. I quan més ne serem, més força farem. Todo com aquí, que el Ayuntamiento de València creo que ha, no sé qué cantidad, a lo mejor es que el 0,1% del presupuesto ha dicho esto, lo deja a discusión de los vecinos y que voten ellos en qué quieren que se gaste. Y puede ser abierto, es decir, que cada uno proponga lo que sea, o yo como ayuntamiento propongo 10 o 12 inversiones y aquella que tenga más votos, en eso se gasta esa partida. Pero efectivamente el tema es de la discusión política, es lo de siempre. La discusión política es solamente del político profesional, del político que tiene representación en el ayuntamiento. Si la
lo que presento son mis ideas, las mías, no las tuyas, presento las mías. Y a partir de ahí vamos a discutir. Pero claro, si yo presento mis ideas dos días antes de que sea el momento definitivo en el que se aprueben los presupuestos, no hay discusión ninguna. El tema es, dices tú, a mediados de septiembre, bueno, y desde el 1 de enero. Es que yo no sé ahora mismo, que estamos en abril, qué necesidades tiene el pueblo. A lo mejor no se pueden cubrir este año, pero bueno, es posible que el año que viene sí. Vamos a ver qué hace falta. En este pueblo hace falta una piscina cubierta, hace falta un aeropuerto, o nos hace falta un colegio. Pues vamos a ir viéndolo, oye, y ya llegará el momento dado de pedírselo a la gente. Pero una otra part importantíssima per discutir-la. I estem parlant de gastar. Però qui paga la festa? Per mi, tan important com en què ens gastem més diners és qui paga la juerga. Perquè ahí és on està la política. Ahí és on està la política. És dir, qui paga la festa? Sempre que parlem dels pressupostos, ens centrem tots en el gasto. L'ingrés no el mira ningú. Doncs pues no. Pues no. Pues l'ingrés és important. És importantíssim. Perquè si tu en el cotxe podràs decidir on vas, però aniràs si tens gasolina. Si no passes primer i fiques gasolina, i així l'important és veure aquesta gasolina, d'on ix i qui la paga. I això en la participació, en els pressupostos participatius, sempre se proposa a la gent que decidisca el gasto, i no tot el gasto, en algunes inversions, que ja és un pas avant, no dic que no. Però qui paga la festa? Què fem en l'impost de béns immobles? A quin nivell el fiquem i per què? L'impost de vehicles. I per què? L'impost d'activitats econòmiques i per què? I perquè tot això és política. I la política se fa perquè el municipi vagi evolucionant en una direcció o en una altra. I això no és neutral. Quina velocitat n'hi ha i quina la que preveus que n'hi hagi a final de l'exercici? No, ja està. Sí? Mira, yo me he quedado algo que habías apuntado antes con el tema de los ingresos propios. Vamos a ver, si todos los ayuntamientos al final siempre van a parar al mismo tema, que es la autonomía de recursos propios. Si resulta que no tienen potestad más que para fijar los precios de algunas tasas o los impuestos en algunos porcentajes, la autonomía es mínima. Cada vez más los ayuntamientos dependen de las transferencias de otras instituciones. Pero claro, lo que estábamos comentando, ningún ayuntamiento se preocupa o quiere, por lo menos, subir ni tasas ni impuestos porque sabe que eso representa un descontento popular. Yo puedo entenderlo, que en el último año de mandato no haya el político, vamos, con un poquito de cabeza que quiera subir ni impuestos ni tasas, pero bueno, se puede hacer desde el principio. Pero más que el subir los impuestos o las tasas, a mí lo que me preocupa es ¿y qué porcentaje se cobran efectivamente de esos impuestos y de esas tasas que se han puesto? El ejemplo, si yo tengo una tasa de circulación de vehículos, un impuesto de circulación de vehículos, o una tasa por el tema de sacar las mesas a la calle de los bares, y toca pagar X cantidad, si solo me lo paga o solo ingreso del 10% de quien está obligado a pagar, lógicamente mi recaudación es ridícula. La forma de recaudar más es subir impuestos, subir tasas, ¿no? Oiga, que pague todo el mundo. En este pueblo, yo recuerdo antiguamente que se decía, la gente o los vecinos del Parque San Roque, estos no pagan agua. Claro, yo que vivía en el Parque San Roque sabía que efectivamente sí que pagábamos el agua, como todo hijo vecino. Pero siempre hay escaqueados que no pagan el agua, o no pagan la basura, o no pagan el puerto de circulación de vehículos, o no pagan X. Y ahora aquí pasa algo, que es que precisamente esos recursos propios no los gestiona el propio ayuntamiento, sino, oh, sorpresa, lo gestiona la Diputación de Valencia. A ver, no, hombre. Y entonces ya mezclamos, ya no, tema, ya lo mezclamos todo. El tema ¿qué autonomía tiene entonces el ayuntamiento? No. La de mandarnos al pobre vecino, pero ninguna más. ¿No deberían decirnos los políticos que tenemos una parte de esa democracia secuestrada? No, eso ya lo diremos nosotros. Yo diremos que son los que nos convé. Nosotros ya se apañarán. Bueno, anem a veure. I tot això, jo el que estic dient, no estic ara avaluant el sistema que hi ha, que per supost és perfeccionable i hi ha que canviar moltes coses. Jo estic dient el que n'hi ha perquè puguem començar a treballar en el que tenim. És important, jo dic, quan comencem a demanar pressupostos participatius, jo voldria entrar també en tot, poquet a poquet i pas a pas, però
jo vull discutir, voldria discutir l'impost de béns immobles, en quins criteris se fica el que necessita tants diners i fica el tipus en tants diners, perquè necessita aquests diners, bueno, i perquè jo no puc buscar, en lloc de financiar-ho d'aquesta manera, financiar d'una altra i baixar aquest impost, o perquè no l'augmenta més. Això és una discussió política. Per què no entrem ahir? O l'impost d'activitats econòmiques. Jo vull saber les empreses que hi ha en aquest poble, què paguen i per què, i vull saber si puc forçar-los més o puc forçar-los menys. Però després hi ha altres coses que són importantíssimes, perquè al final els tributs són els que són. Però i les tasses? Les tasses, jo vull participar en això, perquè la tassa, jo no tinc obligació de pagar més allà de lo que costa la prestació d'aquest servici. Jo vull saber què costa i vull fiscalitzar el que costa de fer aquests treballs. Vull saber el que cobra cada un allí. Vull saber si hi ha una empresa concessionària el que s'endú. I vull saber si al final aquesta tassa algú està cobrant-me de més, i si està cobrant-me de menys, vull saber com se financia i com se paga on jo no arribe, perquè això està així dels impostos. Si no se cobra la tassa, així era dels impostos. Bueno, la típica discussió de fa uns anys, la piscina pública municipal de Silla, la descoberta, era la més barata que hi havia en la comarca. Hi havia qui dia que això no tenia que ser així perquè venia gent de fora a utilitzar-la, venia gent des de Xirivella o des de no sé on a utilitzar la piscina esta perquè era la més barata de la comarca. I hi havia qui dia, home, la gent que va allí és la gent que no pot anar a la platja, perquè punyetes tenim que carregar-los més? És que venen de fora, bueno, i també tenen dret. No, efectivament, però si jo la pujaré per tots. I a lo millor els que venen de fora ja no vindran perquè tindran més prop un altre que serà el mateix preu o més barata. Però ixe servici que jo tinc ahir, jo no tinc dret a entrar en ell a veure quina política s'estableix en això i per què? Clar que sí. Les instal·lacions esportives, ja que diuen, és que devien de ser de baix, vale? I aquí opina que no. Perquè això n'hi ha que pagar-ho, perquè n'hi ha gent que no les utilitza i el que no pot fer en els impostos d'aquesta gent financiar-lo altre del tot. Claro, tot això, la posició pot ser una altra, però això és la discussió política. I ahir s'ha que entrar i hi ha que opinar en això. I això, la política municipal és això. Hi ha moltes vegades igual que la política de certs aspectes s'arrastra de molts anys, claro. I ni siquiera s'ha tornat a reclamar. I no se qüestiona. I algo que ha anat evolucionant i que està mal, estem mantenint-ho any per any per inèrcia. Claro. Bueno. I després, en la elaboració, hi hauria que entrar en aquestes coses. Després, la liquidació dels pressuposts. Estem en la rendició de comptes. El primer pas de la rendició de comptes és la liquidació dels pressuposts. Quan s'acaba l'exercici, a 31 de desembre, a partir de l'1 de gener, hi ha que fer una liquidació del pressupost. Aquesta liquidació se fa durant el mes de gener. Té que estar feta a 31 de gener. Té que estar feta i l'aprova l'alcalde. O sigui, no va al pleno encara. L'aprova l'alcalde i dona compte al pleno. Només dona compte. Diu, jo he aprovat això. No, això està se fa hasta el 31 de gener i se presenta abans del 31 de març. I aquesta liquidació del pressupost l'aprova l'alcalde, se fa abans del 1 de març, ja he dit el 31, no, hasta l'1 de març, de l'exercici següent. Després porta un informe previ de la intervenció. O sigui, l'alcalde aprova, però l'interventor ha dit, ahir ha passat això. No a sol és un informe de legalitat, de si això està bé o no està bé des del punt de vista legal, sinó des del punt de vista econòmic. Què ha passat ahir? S'han desviat gastos, s'han produït forats, en aquesta liquidació els ingressos que havien previst s'han complit. Tot això té que haver un informe de la intervenció que és importantíssim. I això era una de les coses que demanàvem quan fèrem l'escrit aquell. Recordareu que per a l'Ajuntament, que ens donara datos, una de les coses que demanàvem era l'informe d'intervenció. I l'informe d'intervenció, quan fèrem la visita allí a parlar amb la interventora, mos diria que l'informe ixe no era públic.
I, claro, i jo li vaig dir en seguida que sí que era públic. Bueno, un informe de la intervenció que va al pleno i el pleno es fa porta oberta perquè collons no és públic. Jo el que vull és que me'l doni per escrit. Que vostè me diga que jo si tinc ixe paper tindré més datos per a un escarbar, pues precisament d'això és de lo que es tracta. De que jo tinga datos i tinga pistes per poder escarbar. No? Clar, la dona intentar discutir, mire, jo he sigut alcalde 10 anys així en esta casa, així que no me diga lo que és això, que ho sé perfectament. I ahí la dona ja canvia. No, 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 per supost, per supost. Bueno, per supost. Bueno. Sí, però te l'ha dado. Jo tinc aquells datos, tota la paperassa esta me la dona ahir i no ho he pogut veure encara. Està mirant xifres només, però jo ho miraré i si no, li tornaré a insistir. La qüestió és esa, lo que està comentant. És que no puedes ir ahí. Bueno, yo te acompañé aquel día y ahí, o sea, que si al principio todo el rato estaba diciéndome no, que es un trabajo, no sé qué, tal. Y cualquiera que va ahí le va a decir que no. Cambió de forma de parecer. Cuando dijo que era vicealcalde, que conocía al jefe de interventores y entonces ya, sí, ya sí cambió. Pero si ahora va cualquiera de la calle que no va a ser alcalde, que la comisión no tiene amigos de... No, pero fíjate, Frank, que al final esto salió ayer de allí. Això va aixir ahir d'allí, que al final la informació està ahí. La informació, jo no sé la que ens haurà donat. Sí, però t'ha dado, pero cambia siempre cuando la presión cambia de bando. Tú date cuenta, es decir, cuando el empleado público, que tiene delito la cosa... se piensa que está tratando con un jubilado o con un vecino cualquiera del pueblo, pues lo trata desde arriba abajo, cuando lo que se topeta es que con el vecino resulta que a lo mejor es un señor diputado en el Congreso o ha sido alcalde 10 años o es un abogado de prestigio, entonces la presión cambia. Y cambia sobre todo, y ahí es donde voy yo, porque sí que hicimos otra solicitud al ayuntamiento, cuando el interventora, cuando el empleado público tiene algo que esconder o no tiene nada que esconder, porque si no tiene nada que esconder, oiga, como si me lo pide Perico de los Palotes, ¿qué problema tengo? Si yo trabajo para usted, esa es la mentalidad que tenemos que empezar a explicarle a la gente del pueblo, de que las personas que están trabajando con una nómina pública trabajan para nosotros, no nosotros para ellos. Sí, pero mira, Andrés, eso costa, yo no sé el tiempo que les habrá costado elaborar eso, pero seguro que ahí ha habido un empleado que ahora está casi una semana buscando papeles. I, claro, és el que busquen és també dir, per què tinc que perdre jo temps? Moltes voltes és per comoditat. Però, claro, dir, jo he tret datos, i aquests datos que jo us he enviat primer, els que estem repartint ara, els vaig traure de la pàgina web de la Sindicatura de Comptes. Perquè me digué la interventora, mire, n'hi ha datos en la Sindicatura de Comptes, que estan fins a l'any 2009, a partir del 2009 no n'hi ha res. Sí, la Sindicatura de Comptes. El que passa que jo els datos ixos que vos he repartit ara els he tret d'allí i vaig confeccionar ixos quadros en els datos que jo vaig traure d'allí. Ara ja tinc més datos així, tinc més informació així, perquè el que publica la Sindicatura de Comptes està per capítols, però així m'ha donat la liquidació del pressupost per partides. Així està tot detallat, tot desmenuçat. Dic, bueno, pues el que ha que fer és que això estiga, perquè ja m'ha dit, me digué la interventora ahir, que tot això estan ficant-ho ja en una pàgina web de l'Ajuntament d'accés públic, perquè tot el món pugui accedir allí. Pues això és el que hi ha que aconseguir. Quan tot això estigui allí no farà falta anar a demanar res. Tu des de ta casa trauràs i mirar que era un dels objectius de Fran, que insistia en això. Molt bé. Pues, claro, però d'això anem passet a passet, hem començat de zero. I tota aquesta informació que tenim, això, el que deia aquell, terreno conquistat. D'ací a rere ja no peguem ni un pas. Una cosa, lo que deia ell abans, que no només és que s'acostumbra el poble a demanar-ho, sinó també la pròpia gent que està treballant per a l'Ajuntament durant tants anys d'una manera i no estan acostumbrats a que el poble li demani, són moltes vegades els primers que se tenen que acostumbrar. Sí. I més quan anem de cara a parlar amb ells, ja tinguent aquesta plataforma o aquesta comissió, tu ja pots anar a través d'una comissió que han creat els propis el propi govern. Però sobretot això és crear hàbits. Bueno, jo vos conto una anècdota així de passar molt ràpida, però que té certa gràcia, és divertida.
quan jo festejava no podíem eixir de casa la parella de novios si no portàvem la sogra o algú, la carabina que diuen en castellà. Bueno, i allò d'anar-se'n a la platja, pues, la parella de novios a soles, ja m'explicaràs. Bueno, la meva sogra, que era una persona molt liberal, ella transigia en que les dues germanes anaren juntes en els dos novios, perquè així una controlava l'altra. I va un dia, teníem que anar-se'n a la platja, arribem els dos allí en la moto, jo la moto de mon pare, que l'havia emprat, el meu cunyat Cebolla, en la moto que ell s'havia comprat, o que li havia comprat son pare, i anem allí. I resulta que aquell dia la meva nòvia no podia vindre perquè tenia que estudiar, estava d'exàmens, i no podia vindre. I clar, i sa mare i l'altra ix, a Carmen ix, en tot arreglaet, per anar-se'n, diu, tu on vas? Diu, jo a la platja, diu, la teva germana va, diu, no, diu, pues tu tampoc. I va Cebolla, que tenia més força que un bou i la dona era molt xicoteta, planta la moto a la porta del carrer, agarra a la Carmen, en un braç de xina, pam, la santa dalt de la moto, puja a ell i es gira cap a la sola i diu, pues si vols saber el que fem, pegues raere. I se n'anà. A partir d'ahí ja no hi hagueren més problemes. Terreno conquistat. Pues terreno conquistat. Això és, dir, anem poquet a poquet. I passet que peguem que no mos el facin tornar darrere. A partir d'ahir ja ells i nosaltres podíem eixir de casa ja sense que mos ficaren ninguna condició. Bueno, això té que anar al mes de... I això s'envien còpies al Ministeri d'Economia i Hisenda i a la Generalitat. Perquè normalment és obligat, és preceptiu. Les liquidacions dels pressupostos. I aquestes són les que apareixen en la sindicatura de comptes, aquestes liquidacions. Bueno, després hi ha un altre pas en la rendició de comptes, el compte general de l'Ajuntament. Ara hem estat parlant de la liquidació del pressupost. La liquidació va en la comptabilitat pressupostària. I és una comptabilitat molt senzilla, molt fàcil de manejar, perquè són una relació de partides d'ingressos i una relació de gastos i les variacions que han hagut entremig. I aquesta comptabilitat l'entén tot el món. En canvi, esta, el compte general ja va, és la comptabilitat per partida doble. I això ja és, són altres paraules. Això ja té que ser un especialista per poder-se ficar ahí. Però, mira, això, el compte general se fa, diu, este ja no el fa l'alcalde, ja no és de l'alcalde, és l'interventor. I l'alcalde el que fa és portar-lo al pleno i és el pleno el que l'aprova. Però això té un procediment. Abans del 15 de maig de l'exercici següent de vigència del pressupost se tanca el compte general. I ahir ja s'ha de sotmetre a la Comissió Especial de Comptes de l'Ajuntament. La Comissió Especial de Comptes està en tots els partits polítics. És una comissió informativa que ixa és l'única comissió informativa que és, ha d'existir obligatòriament en tots els ajuntaments. Les demés pot haver una comissió d'urbanisme, una de no sé què, una de no sé quan. La de la Comissió Especial de Comptes és obligat. Ixa és l'única que és obligat en tots els ajuntaments. I a més han d'estar tots els partits en ella. I abans del dia 1 de juny, aquesta comissió té que veure el compte general i emitir un dictamen. Si li pareix bé o no li pareix bé o què és el que troba. Bueno, hi ha una exposició pública. Quan això s'ha aprovat ahir, ho ha vist la comissió, ni se dictamen, això hi ha una exposició pública, que sol ser 15 dies hàbils. I ahir qualsevol veí del poble pot anar a aquest moment i demanar el compte. Tots li trauen una gallofa aixina de papers, ara, tinga vostè ahir, sentes, i mire el que vulgui i després ja dirà vostè si vol dir alguna cosa. I això és l'exposició pública que hi ha. Però, claro, jo he anat en períodes d'exposició pública a ajuntaments a buscar el que volíem buscar. Recordo fa uns anys en Real de Montroi, no? En Montroi va ser, que hi havia allí els companys d'allí del partit, allí en Montroi, estaven dient que l'alcalde cobrava dietes que no li corresponia i l'alcalde ho negava. Clar, quan tixa el període, quan tixa l'exposició pública al compte general, pues entonces no podia negar la informació, estava allí. Però clar, els tragueren allò i aquells varen veure la muntonada de papers i així que fem i demanen ajuda. I anàrem dos col·legues d'allí,
localitzaren els dos i anàrem dos allí. Ens sentem allí i a la mitja hora havíem trobat totes les dietes que el senyor alcalde havia cobrat indegudament. Era el compte general. Claro, prenguérem nota de tot, en seguida escritet a la tica i presenteu en el registre d'entrar. Antes d'una hora el senyor alcalde havia tornat tots els diners. És que això està ahí. El que passa és que utilitzar aquest instrument és fotut. Per això. Però se pot buscar sempre algú, dir, no fa falta que anem tots, però algú va allí i ho mira. I se té que portar l'aprovació del plenari abans de l'1 d'octubre. I això s'envia a la sindicatura de comptes. I si no hi ha sindicatura de comptes en la comunitat autònoma, el Tribunal de Comptes, pues el Tribunal de Comptes de l'Estat. Bueno, això és el que és el pressupost. Ara ja tenim una xicota d'idea de en quin lío ens hem posat, no? A veure, Andrés. Sí, bueno, jo la pregunta després d'esto és... ¿Quién designa la sindicatura de comptes? ¿Quién designa el Tribunal de Cuentas? ¿Quiénes forman la sindicatura de cuentas y quién forma el Tribunal de Cuentas? Es decir, ¿quién designa al controlador y quién controla al controlador? Bueno, ahí estem en el tema de sempre. Bueno. Ara ja tenim una idea de quins són de quin és el negoci, de què estem parlant, de quin negoci estem parlant. Ara anem a veure com podem gestionar aquest negoci. Anem a pegar un passet més avant. Bueno, com podem analitzar nosaltres aquests números, aquests comptes? Home, jo em vaig a donar algunes pistes. El que passa que això després és l'experiència la que va dient-te com ho has de fer i això se depèn. Jo no vaig néixer sabent això i quan me feren alcalde tampoc sabia. Vaig dependre després. Bueno, vosaltres esteu en la mateixa situació, podeu dependre perfectament. No és tan complicat. I sobretot tenint en compte que no se trata de que així siguem ni advocats, ni interventors, ni res, som ciutadans. Que el que volem és participar. I volem saber, quan participem, volem que no ens enganyen i que no ens prenguin el pèl. I això sí que ho podem fer. Entonces, en aquests quadres que hi ha per ahir, ara després veurem... A veure... Tinc així... Este. Estos quadres són molt pareguts a aquests que teniu ahir, però no són iguals, perquè estos els vaig fer ahir de pressa i correguda després de tindre això. I canvia alguna cosa d'aixòs que vos hem repartit, que ja no dona temps a fer fotocòpies. Això ho podem enviar per correu electrònic o podeu copiar-se-ho ara si porteu algun pendrive d'estos. Bueno, mira, els ingressos. Es veu bé ahir? Estos ingressos són els mateixos que hi ha ahir. Este quadre sí que és el mateix. Però així... Sí, sí, això sí que està igual, no està canviant. Aquells que nos passaron primero, aquells documentos... Estos els he tret jo, fijeu-vos que arriba està l'any 2009 perquè en la sindicatura de comptes l'últim any que està és el 2009. L'Ajuntament després m'ha donat, la interventora me'n va donar ahir que arriben hasta el 2011. Però del 2011 en avant no han hagut pressupost, per tant no hi ha liquidació. Perquè no els han aprovat. No els han aprovat. El pleno de l'Ajuntament no els ha aprovat. L'alcalde presentava la seva proposta, però l'oposició li votava tot en contra, 9 a 8, la pilota en calar. Bueno, el tema és el que és, no estic així valorant res. Les coses són aixina i són aixina. Però així, fijeu-vos, este quadre sí que el teniu ahir. Està també el creixement relatiu dels ingressos. Disminuye un poquito el tamaño, Luis, porque no sale todo, ¿vale? Se queda hasta donde... Sí, a veure, puc disminuir-lo. Lo que pasa que... Y lo echas para un lado y... Es que no agarra tota la pàgina, a veure, reduir-lo un poquet més. Vale. Bueno, mireu com van evolucionant els impostos. Clar, així he ficat només el 2007, 2008 i 2009, perquè
estos datos no están en la sindicatura de comptes, i en el que m'ha donat la interventora, com que li demanaren des del 2007 al 2015, pues la dona preparada a partir del 2007. Però fijeu-vos, així, estos tres anys que hi ha ahí, els impostos directes. Impostos directes n'hi ha dos, es classifiquen dos tipus. Impostos sobre el capital, que són aquells que graven el patrimoni, i impostos sobre les activitats econòmiques, que són els que graven els negocis. Bueno, pues els impostos sobre capital, que són la contribució, l'impost de vehicles i la plusvalia i res més, estan ja els tres ahir. Estos, els impostos sobre capital, mireu que van 4.801 en l'any està així. No, és que aquests quadres són d'un altre... No, mireu, això sí que no els teniu, això heu de mirar així. Perquè no m'havia donat temps a ficar-los. Tu tens fred? No. Jo sí. No, és que a mi m'està pegant l'aire calenter de sol. Tinc quasi una calentoreta que d'ací un rato podria estar torrar castanyes, quasi segur. Bueno, mireu que este... Com augmenten així? Mireu com els impostos han anat pujant, perquè és que això, quan ens fiquem a examinar comptes, sobretot per a la gent profana, els que no estem clavats ahí dins, una manera de tindre criteri és que tu veges allò com va canviant. I diu, mira, és que quan tu veus aquesta persona, oi, aquesta persona, que bella està, i fa 10 anys com estava? Estaria segurament més jove. Però diu, és que ara té molt mala salut, sí, però fa 10 anys com estava? Pot ser que estiguera pitjor i que hagi anat millorant. La evolució dels impostos en les activitats econòmiques del 2000 va pujant i el 2009 no mostra una baixa. No, però segons el que se ve ahí, el que va subiendo... No, però no, aquest quadre no el mires, Arturo. Sí, sí, mira este. El que hi ha ahí en la paret, el que s'incrementa, els impostos van bajando. Jo el que veig és que els impostos bajan. I el que sube sobretot són les tasses. O sea, en forma de gráfica estaría muy bien, ¿no? Porque es como el visual. Claro, no claro, bien. Efectivamente. ¿Puedes hacerlo? Sí, pues puedo hacerlo, lo que pasa es que no me ha dado tiempo. O sea, puedes hacerlo automáticamente. Ya, no sé, bueno, no me fique en líos, que en el poc de test que tenim, anem a veure si arribem a per lo menos que se n'aneu en unes quantes pistes de com treballar. Efectivament, mireu que així els impostos... Efectivament, els impostos, mireu com... I això, si s'empujarem... Mira, si s'empujarem així dalt... Mira, així tenim este quadre. És que no llegamos a verlo todo, Luis, nos falta esta parte d'aquí. És que per això jo... És que no me cap tot en la pantalla. Mira, però anirem correguent-lo. Mira, així està en percentatges. La base, 100 el primer any. El 2005. Bueno, mira, 104, 107, 107, 113 i 113. Un 13% són. O sigui, els impostos han crescut en aquests 4, en aquests 5 anys han crescut un 13%. El que deia Andrés, les tasses. No, perdó, este no, els impostos són estos. Que estan creixen un 24, que és un 25%. Però les tasses, que són estos? Les tasses així han augmentat poc. Claro, les tasses així han augmentat poc. Per què? No tinc ni idea, però és una pregunta que caldria fer-se. Fijeu-vos... Els impostos... Els impostos indirectes. Les tasses que havies dit que era, exactament? Les tasses són tots aquells servicis que presta l'Ajuntament i que els cobra. Però el que pagues en les oficines, també ho pagues. Però estic parlant de la recaptació... Sí, sí, sí. No de lo que ha pujat.
No, és que així jo estic contant com han anat apujant, però la recaptació, exacte. Exacte. Pot ser que en un moment que hi hagi poca activitat... Que hagin pujat els tipus unitaris està allà dalt, però al final el rendiment siga molt menor perquè hi ha menys gent que paga. Tot, sí, tot això. Això teniu un... Sí, és una tassa. És una tassa. Bueno, mireu este... Ingressos indirectes. Això és l'impost de construcció. Mira, base 100. 94, 96, 56 i 36. Mireu com cau. Claro, ahí és a un esclafitx. La bombolla immobiliària, un esclafitx, això se'n va. I això és una de les raons del desastre econòmic que ha vingut després. No l'única, però és una de les raons del desastre econòmic que ha vingut després a l'Ajuntament. Molts ingressos. Home, doncs fijat que estem parlant, el tenim ací dalt, 700.000, 600.000, quasi 700.000, 400 i 265. Ostres, doncs mos n'hem anat a una tercera part. Ahir ha volat mig milió d'euros. Sí, però sobre el total tampoc són muchos, es decir, no llegava al 5% en 2005 i són un 2% en 2009, es decir, ha bajado bastante, però... Sí, però... Sobre el total d'ingressos de l'any... Sí, però tu fica't que és mig milió d'euros, que no és broma. Però tu t'estàs fijant en això, jo m'estic fijant en altra cosa, que les de capital passen de 400 de medio millón a 3 millones y medio. Transferències de capital. Sí, però... Transferències de capital són subvencions que està recibint l'Ajuntament per fer inversions. Se multipliquen per 6. Claro, vol dir que ahir... El planer o alguna cosa d'aquestes, pot ser? Podria ser. Pot ser. Això és sobre la liquidació. Això és liquidació, sí. El planer pot liquidació. No, així estem parlant... Atengueu a saber que això és important. Mira, m'abuela dia que el que n'hi ha a la cistella és peix. I el que hi ha en la mar és pesquera. No sé si... Així, una cosa és el que jo dic que arreplegaré i altra cosa és el que arreplegue, de veres. El que jo dic que arreplegaré és la pesquera, que està en la mar, però tinc que pescar el peix. Una vegada el tinc en la cistella i puc torrar-lo i papar-me-lo, doncs això és el peix. En castellà diríem peces i pescau. Doncs així, peix i pesquera. Bueno, doncs això és aixina. Així, jo estic parlant així no de lo que s'aprova, de la intenció que se té, sinó de lo que se liquida, de lo que ha passat de veres. Bueno, simplement és donar-vos una pista, perquè bueno, quan estem mirant això, que ahir, així, això que mos diu, home, si jo veig que els impostos directes baixen, tindré que preguntar-me per què i averiguar per què. I veure què ha passat ahir. Dir, si jo veig que les transferències corrents, mireu així les transferències corrents en ingressos. Així tenim, perdó, això és un, és este, les transferències corrents, és esta. Mireu com va canviant, 5, 5, 5, així de transferències corrents, això són subvencions que recibeix l'Ajuntament d'altres entitats. Quina és la font principal d'este... Públiques i no públiques, de tot, però no... Sí, sí, apareix distingit, però després en el detall. Ahir en el capítol... Sí. No, això... No, no, per un altre tipus, normalment de transferències de mecenes que hi ha en el poble n'hi ha poques, Ingressos patrimonials? Ingressos patrimonials són els ingressos que trau l'Ajuntament del rendiment del seu propi patrimoni. Per exemple, he citat l'exemple dels ajuntaments estos que tenen boscos, que tenen béns comunals, però així bàsicament són els interessos que li paguen dels comptes corrents que té l'Ajuntament, d'altres diners. No, però això, la venda d'un solar és una venda d'inversions reals, no per un altre lloc. Yo es que con todo, al final, Luis, ¿te acuerdas que comentaba una vez? 2009 es cuando se dispara, fíjate, 2009 es que se dispara, algo pasa en el pueblo... El 2009 es un esclafit, pega un esclafit. Y fíjate tú dónde se dispara, pasivos financieros, 1.200.000, 1.000.000, 1.000.000, 9 millones, 9 millones, si se multiplica por 9, algo pasa ahí
Entonces, ese ingreso que pasa el presupuesto de 15 a 27, ese ingreso, ¿qué narices es? Sí, pero hay otro dato también, que es en el de ingresos patrimoniales, que de repente, en 2005, son 4 millones. No puede ser. Que el pueblo paga en ese momento. No, vamos a ver, eso es que ingresas tú. Vamos a ver, aquí has ingresado 1 millón de euros. Aquí has ingresado 1 millón de euros. Y ahí de repente, tú has ingresado... No es que has presupuestado, sino que de verdad has ingresado casi 9 millones. Entonces yo lo que quiero saber es, y esos 9 millones que has ingresado, porque solo es un año extraordinario, es una cosa extraordinaria solo de ese año. Bueno, esos 9 millones, ¿de dónde salen? A no aburre. Entonces estábamos hablando, algún día comentábamos, puede ser de un país, puede ser del país de Patricio Roque. Mira, y els ingressos patrimonials, així el que estava dient Vicent, els ingressos patrimonials, hi ha un any així, el 2005, que són molt elevats i després cauen. Bueno, jo sí que sé l'explicació d'això, crec. Això és quan se privatitza la gestió de l'aigua. I entonces, com així, tindria... A veure, no, això aniria en tasses. No, això aniria en tasses. D'ingressos patrimonials, així hi ha hagut algun ingrés patrimonial atípic en aquest any, d'alguna cosa que ha aparegut ahir. Ja hauria que preguntar-lo què és. Tot... Ese sí que es escandalós, ¿eh? El 2005, ¿no? pasa a ser un 23% del total de ingresos no tributarios. Y después, no, algo que pasó ese año, algo. Pues, pero lo del agua fue 2003, creo. Pues, sí, no, he dit l'aigua i m'he equivocat. No és l'aigua, perquè l'aigua aniria en tasses i altres ingressos. Bueno, mireu, tot això no mos dona temps a avançar més, però sí, vegeu com estem trobant-li la punta? Estem mirant, hòstia, sí que ha passat. Ens estem plantejant interrogants. Però per això hem tingut que agarrar els números i ficar-los en aquest format. Així el que hem fet ha sigut una traducció simultània i presentar-ho d'una manera que podem entendre-ho. Perquè això, en la formació que tenim jurídica i la formació que tenim de lo que és l'administració pública, és prou. Qualsevol persona això ho pot entendre. El que té que haver algú que ho fiqui en aquest format. Bueno, anem a veure. Així hi ha altres ràtios. Ara vete a los gastos del año 2009. Anem a veure els gastos. A ver si de verdad también se incrementaron los gastos. Porque se incrementaron, desde luego. Mira, fíjate si se incrementaron. Este, no, y si el tendré... Ah, vale. En variación de pasivos financieros. Claro. Fijeu-vos en gastos, variación de pasivos financieros. Vol dir que ahir l'Ajuntament ha pagat molts diners de préstecs que devia o d'alguna cosa que devia. Però fijeu-vos que la variació de passius financers està 399.000, 373.000, 363, són quantitats més o menys per ell. I passa a quasi 7 milions de pessetes d'euros en un any. Què ha passat ahir? Però això és un pago que ha fet l'Ajuntament, eh? Això és un pago que ha fet l'Ajuntament. Per què? Pot ser un refinanciament de deute. Pot ser que hagin fet un refinanciament de deute o pot ser també un altre lío que hi hagués així. Jo no ho sé, hi hauria que averiguar-ho. Recordeu que quan es feu el multifuncional va haver els recursos que assignaren ahir, va ser fer una permuta, dir, una empresa feia el multifuncional i li s'adjudicaven uns solars que eren del poble. Però això algú ho va recurrir, va anar als tribunals de justícia i va haver una sentència judicial que digui això és il·legal. I entonces hi hagué que pagar-li a l'empresa que havia construït allò, hi hagué que pagar-li en més. I se recuperaren els solars. Ah, pues igual, això, i se gasta el que justifica el préstec que se demanaria... Pot ser, però fijo, estem en interrogants. Però... Los 8 millones que decías antes, igual los pide obligando a pagar eso, no son 6, vamos obligando la cosa... Tu veus com, al final la pel·lícula anem enterant-nos de què n'hi ha. Lluís, entonces els 8 milions esos que són ingressos del passiu financer, seria que ho demanarien algú, claro, efectivament, tingueren que demanar un crèdit i pagar-li a d'aquell perquè aquell tenia que cobrar. Conforme vingué... Claro, i entonces es quedaren en el patrimoni. Sí,
però el que és la hisenda local la farem merda. Per supost, això, l'inventari de béns municipals. Sí. Això és un document públic, l'inventari, que el té que tindre tot l'Ajuntament. A l'Ajuntament. L'Ajuntament. L'inventari de béns municipals. Us doneu compte com anem, anem ja traguem favetes de l'olla? Algo ha passat ahir. La pista ja la tenim. A veure, Fran, que estaves alçant la mà. S'ha pedido más dinero de que se va a pagar. El préstamo que se pidió de pasivos financieros en... 8,8. Sí. Y luego... Estos son gastos. Sí. Los años de... Será de 1.200.000, aún faltaría 1 millón de euros. Sí, pero es que ese 1 millón de euros puede que lo hayan gastado en inversiones, haciendo otras cosas. Aparecerían inversiones. ¿Pero qué inversiones? A ver, ¿qué otros años nos han dado? No, pero que tú lo puedes destinar a otra cosa. Tú puedes pedir 8 millones, calificar, devuelves 7 por un lado y el millón restante lo destinas a otra cosa. Eso ha sido hasta ahora. Eso ha sido hasta ahora. Un millón o dos, más o menos un millón, más o menos un millón, más o menos un millón. Y justo cuando tienen que pagar eso, tienen 2 millones. En vez de uno, tienen 2. O sea, que igual aprovecharon para... más de lo que solían pedir cada sí, año. Sí, el tema es que, claro, llama la atención. Es que llama la atención el subidón que pega en 2009 tanto los ingresos como los gastos. Claro, en su día planteamos, puede ser el PAI de La Vega, de allí del Parque San Roque, puede ser, esa es otra posibilidad, lo del multifuncional, pero en todo caso tendremos que averiguar a través de los documentos del ayuntamiento, es decir, que hubo extraordinario, primero en el año 2005, con lo que hemos comentado de los 5 millones, porque fue solamente ese año, y luego, de nuevo, que hubo extraordinario en 2009. Por lo menos solventamos esa duda porque es un capital bastante, bastante elevado. A partir de ahí ya lo demás son relativamente pequeñeces, suben y bajan determinadas partidas, pero sobre todo son el cambio de 2005 que hemos comentado antes y el cambio de 2009, tanto los ingresos como los gastos, ¿vale? Y claro, tocará averiguarlo, bueno, porque lo demás prácticamente lo único que ves es que continúa creciendo la partida de personal, continúa creciendo la compra de bienes, pero bueno, era lógico, en aquellos años se aumentaban los gastos porque aumentaban los ingresos, pero de forma tan súbita, en 2 años concretos, 2005 y 2009, pues tocará averiguarlo. Lo que es que, porque además no son años electorales, tampoco. No. Por lo que decía él, los 2 millones esos de más, no. si te fijas, luego ahí hay... Sí, es en 2009 vienes y... Exacto, sí. Ahí hay 2 millones no, más. No. A ver. Claro, en realidad es 1 millón más. 1 millón más y aparte se quedan con el 1 millón de los años anteriores que ya tenían. Exacto. Sí. ¿Eso dónde? Que se explica ahí, se puede explicar ahí también. Que no desapareixi, no, no, així, sí, però sempre que preguntar-se... Atengau, anem a veure, és que ara és difícil que puguem aclarir què ha passat ahir, però per lo menos ja hem detectat on li fa mal, hem detectat on li fa mal. Bueno, ja en la fase d'elaboració del pressupost, quan s'aprova el pressupost, té que aparèixer ja la proposta dels deutes que van adquirir-se, dels préstecs que van a demanar-se, i a què van a destinar-se, i les inversions. I aquest document és important, i això va en companyia de la documentació del pressupost. I això, hi ha un estudi de l'interventor, de la interventora de l'Ajuntament, hi ha un estudi de la intervenció de l'Ajuntament en el que diu que això, aquesta càrrega, aquest deute que va adquirir-se, es pot adquirir perquè n'hi ha possibilitat de tornar-lo. I això n'hi ha que veure-ho. Això està tot escrit en papers en l'Ajuntament. Poden aprovar-ho, però en aquest cas ho aproven baix la seva responsabilitat. I ahir... Legalment tenen, però després... No. La poden tindre inclús penal. Ah, vale. Però, clar, perquè hi hagi una responsabilitat penal, té que haver intenció de fer mal o negligència. Home, una negligència... I perjudicar algú. I en aquest cas, com a mínim... No, però com a mínim n'hi ha una infracció administrativa, com a mínim. Però pot ser penal també, pot ser, segons el cas, però això ja és una altra història. Bueno, fijeu-vos que ara estem mirant ingressos i gastos, a veure on bota la llebre.
però anem a veure, anem a pegar un pas més avant i veure altres ràtios. Bueno, este. Bueno, mira, així una de les coses que demanàvem l'altre dia i que la interventora mos digué, la secretària de l'Ajuntament informà que això no es podia donar. Mireu, així estan el pendent d'ingressos de cada any d'estos. Per capítols, no està el detall de cada persona que deu i per què, no? Però quan se liquida el pressupost s'han fet una previsió d'ingressos. I aquests ingressos resulta que al final no s'han materialitzat. Quina quantitat és la que s'ha quedat per cobrar? I qui és el que mos la deu? Així, això mos pot donar pistes. Mira, els impostos directes s'han quedat per cobrar 668.212 euros, que no és moco de pavo. I això què són? Contribució? Dir que era contribució, impost d'activitats econòmiques, de circulació, s'ha quedat per cobrar això. Bueno, doncs hi haurà que veure per què s'ha quedat per cobrar. Perquè s'ha quedat per cobrar pot ser perquè el contribuent està en el padró però ha desaparegut i no el trobem. Això passa. Pot ser que a l'hora d'aprovar el padró hem fet dos rebuts contra la mateixa persona i un d'ells no procedeix. O sigui, hi ha una duplicació. Això passa. Pot ser també que jo hagi fet una previsió d'ingressos per dalt de la realitat per inflar el pressupost i que me quadrara a l'hora d'aprovar-lo. Això és terrible. Entonces, jo tot això, el que tinc que fer, i a més m'obliga la llei, ho tinc que fer, és que si jo, això ho fa l'interventor, l'aprovació del pressupost va un document que fa l'informe de la intervenció, té que dir si aquests ingressos que preveu són reals i en quins criteris. Té que justificar-ho, té que dir, quan fa la previsió té que justificar-ho, però així i tot després no se compleix. Ara, si són impostos directes, això ho deu la gent del poble. I els impostos indirectes, estos són la construcció, també s'ha quedat algo pendent d'ahir. De tasses, digueu-vos 748.000 euros. Cuidado, de transferències corrents, d'altres entitats que mos tenen subvencionat a l'Ajuntament, al final d'any no mos han pagat 757.000 euros. I això normalment va per financiar gasto de l'Ajuntament, que nosaltres hem adquirit aquest compromís perquè sabíem que aquells mos anaven a donar els diners. Per tant, la Generalitat, la Diputació, l'Estat, qui siga, ahir mos està fent la col. Possible, però algo està passant ahí. Per què no mos ho donen? Perquè això està comptat i és un dret que tenim. Bueno, mira este. De venda d'inversions reals, així hem venut coses que al final no les hem cobrat totes. Algo hi ha hagut ahí. Però fijeu-vos, així lo important és els veïns del poble. Què és el que no han pagat? Hi hauria que veure per què, i les transferències corrents per què no s'han cobrat, i les transferències de capital, que n'hi ha un grapat ahí. I l'any següent ja el de Feló, perquè no se cobrarà, ha sigut millor. Lluís, és usual que sempre es tira un remanent d'aixina, perquè com és el poble que té que pagar... Bueno, lo normal és que un dato optimista, tingueu que això és important, en lo que són la recaptació que fa el poble, després veurem també els ràtios per medir la recaptació, lo normal és que entre unes coses i altres, quan se liquida l'exercici, d'aquells ingressos propis de l'Ajuntament, de contribució i aquestes coses i tasses, és normal que el rendiment, que hagi arribat pues, com a molt a un 90%. 90% de recaptació, jo havia previst recaptar 100 i n'ha replegat 90, però els altres no vol dir que no s'arreplegui, s'arreplegaré de seus mesos, ja veurem quant, alguns d'ells mai, no? Però això és una ràtio ja bona, però si és menys ja comença a preocupar-me,
Sí, ahí estem parlant del 85-86%. Exacte. Això és un dato raonable, però jo el que tinc que mirar és per què jo això que havia dit que ho anava a ingressar, per què no ho he ingressat. I ahí n'hi ha moltes trampes en els pressupostos de l'Ajuntament, se fan moltes trampes. Fem previsions d'ingressos a l'alça, massa optimistes que després no es complixen. Per què? Pues perquè així equilibren el pressupost, n'hi ha gastos, que les pelees dins d'un ajuntament, d'entre els concejals, sempre són per gastar. No per replegar. Per replegar no es preocupa ningú. En alguns temps algun alcalde, avui ni això. Debería ser uno, por lo menos. Per lo menos un. Claro, que si no tens gasolina el cotxe no va. Ai, claro, i anar a tallar la cinteta, per inaugurar-ho, clar. Sí, però el que el peixet s'ha de menjar, el culet s'ha de banyar. Si tu vols peix, xopa't el cul peix calgo. Bueno, pues tot això, mira així estos quadros on mos duen, i així la pista que mos donen. Fijeu-vos bé el 2009. Mira, en impostos. Los anteriores estaban en el 25%. La gente estaba més mal. La morositat és enorme. Però us doneu compte en la martingala esta de ficar la pel·lícula. Jo veig la pel·lícula, veig així com va. En un moment donat pot ser que estigui molt mal, però 5 anys... Tenim 2 anys més ahí o s'acaba el 2009 també? No, tinc 2 anys més així però que no els he pogut passar. Tinc el 2011. Es que los demás no hay presupuesto. Que no ha habido presupuesto, no hay papel. Bueno, mireu, así, fijeu-vos com anem... Se prorroga de l'any anterior, sí. La liquidació se fa, sí. Lo que pasa que no está. La liquidació n'hi ha que fer-la igual. Perquè la pròrroga del pressupost l'aprova l'alcalde. No l'aprova el pleno, pues l'aprova l'alcalde, però té unes limitacions. L'alcalde fa un decret dient quines partides del pressupost són les que prorroga i per què, i en quin criteri. I la cosa segueix. Té un aixecat. Així han estat 4 anys sense aprovar un pressupost. D'un any ja l'han aprovat. Però el que tenim són liquidacions. El que no tenim són pressupostos de los 4 últims. L'últim ha sigut este. Bueno, mireu quina cosa més xula tinc així. Quadro d'evolució de l'ahorro municipal. Ara anem a comparar així els ingressos en els gastos. Això és important. Bueno, doncs mira, si jo conté ingressos corrents, o sigui, no comptes préstecs, jo conté ni les transferències de capital, jo conté els ingressos corrents, que són els ingressos meus i les transferències corrents que m'envien, que són quantitats que estan controlades. L'altre és esporàdic. Bueno, doncs, ingressos corrents. Jo compare els ingressos corrents en els gastos corrents, que no és ni amortització de deute. Jo prescindís de totes aquestes coses que són deutes o que són inversions. Prescindís d'això. Els ingressos corrents, mireu com resta un de l'altre i me dona l'estalvi. I això jo li descompte el que tinc que pagar de préstecs, que és estalvi que jo no havia tingut i me l'he gastat antes de tenir-lo, tinc que tornar els diners, doncs jo als ingressos li resta els gastos i resta també els diners que he tornat dels préstecs, me queda l'estalvi net. Bueno, mireu així com va anant. 4 milions i pico el 2005, el 2006, 900, 600 i el 2009 l'estalvi net són 7 milions negatius. Sí, però perquè va tot a amortitzacions, no? I tot això estava amagat en els datos de antes, no? Això va a amortitzacions, vol dir que ahir hem tingut un ingrés de préstecs molt fort i hem tingut també un gasto de préstecs molt fort. I ahir què ha passat? Un refinanciament de deute, podria ser, això així mos confirma allò. Però fijeu-vos que jo per què punyetes vull saber l'estalvi municipal? Home, és important saber si jo estic gastant més del que ingressa. Perquè si jo gaste més del que ingressa, malament. Però és que si gaste justet
si jo vaig fregint i menjant, que diuen, el que ingressa meu gaste, jo no vaig a tindre possibilitat d'invertir. Jo puc... efectivament, jo estic ajustat, estic ahí, que no... Bueno, hi ha un canvi en la llei, jo és que com fa 5 anys que no havia treballat, hi ha hagut canvis legals importants que a mi m'han escapat. Hi ha un canvi que jo l'he detectat estos dies quan estava preparant això, no sé si és de fa un parell d'anys, un canvi que és que obliguen a ficar en el pressupost una partida, sense dir per què, de prevenció d'incidències o alguna cosa així. Per quan es produïsca alguna cosa inesperada, que jo no tinga diners, no, però tu tens ahí això. No vingues modificant el pressupost sobre la marxa, que no ho faràs, perquè a veure d'on retalles tu i de què és el que te deixes per fer, comencem ja quan t'aproves el pressupost, i tot el govern obliga... ¿És una cantidad fija o és un tanto porcentaje? És una cantidad en relación con el presupuesto que tienes. Claro, això és important, que si no, al final acaben gastant-se el que no tenen. Sí. Això ho he detectat jo estos dies, que això no existia, No, no lo sé. Es que es algo que yo he visto estos días cuando preparaba esto, porque eso no existía, eso es nuevo. Eso es nuevo, Bueno, ¿qué vos? Si yo tinc estalvi municipal, si yo tinc en ma casa els ingressos que jo tinc corrents, que són els jornals que entren en casa, si tenim un xicotet negoci, lo que mos rendís la terra, totes aquestes coses, jo tot això ho sume. Jo sabré si puc comprar un cotxe nou o no, perquè jo, igual jo no tinc els diners en aquest moment per comprar-lo, però puc financiar-lo. Però jo el financiaré si tinc de què pagar-lo, perquè si quan ve la lletra jo no ho puc pagar, pues me s'emportaran el cotxe i damunt me costarà gastos. Bueno, pues jo quan jo m'endeute, tinc que saber que això puc tornar-ho. Pues així també. Quan hi ha que fer inversions, si jo tinc disponibilitat de recursos propis, les faré més fàcil. Perquè les inversions, jo com les financio? Les financio en recursos propis, les financio en subvencions, en transferències de capital, i les financio en préstecs, en deute. Quan més deute adquirisca, més m'ofegue. Tinc que procurar, però claro, jo tampoc puc fer patir fam als meus fills per comprar-me el cotxe. Jo no puc baixar els gastos corrents tant com per a tindre diners i poder pagar la lletra del cotxe. Així en l'Ajuntament és igual, hi ha servicis que jo no puc deixar de prestar-los i no puc baixar els meus costos, no puc baixar els gastos, i si ingressos tampoc tinc el que tinc, pues bueno, pues al final jo no puc fer res, no puc financiar res, ninguna inversió. Com? Pues podria ser. Sí. Podria ser. Clar. Podria ser. Algo va passar ahí. Pues podria ser. Podria ser que va pagar, i claro, l'Ajuntament paga els proveedors, però la companyia de subministrador d'electricitat, Iberdrola, i estos tenen massa diners i no es pagues. I arriba un moment, com no poden tallar la llum, però arriba un moment que aquells sí que van a tallar la llum, fan l'expedient que tinguin que fer, hi ha una sentència judicial i diu això, o paguen o que es tallen la llum. Sí. Claro, podria ser. Podria ser. Què opines dels pressupostos que s'han fet este any en el sentit de, que Salva mos explicava, és que no hem pujat més les partides de cada cosa perquè el pressupost total de l'Ajuntament té que comptar també, com s'obliga la llei, els jocs que tenim assignats, que treballen ahir, però que no estan treballant ara, sí. Llavors això genera un remanent, i aquest remanent després se reflexarà. Efectivament. I això... Sí, a veure, això és una cosa molt, molt senzilla. Jo, quan jo faig el pressupost, tinc que comptar els jornals que tinc de pagar, i això se fa, ja ho he dit, porta un annex del pressupost, que és la plantilla de personal, i en aquesta plantilla no estan els noms, estan els jocs. Les places que hi ha, i cada plaça diu el gasto que ocasiona en jornals, en seguretat social i en tot tipus d'atencions. Bueno, pues jo tinc que consignar no a soles el personal que ja tinc,
sinó si hi ha alguna plaça que està vacant perquè o s'han jubilat o l'acaba de crear nova i no s'ha cobert encara, jo tinc que previndre aquest gasto, perquè quan vinga la persona jo tinc que poder-li pagar. I si no ho tinc consignat en el pressupost no li puc pagar. Què pot passar? Que jo eixa plaça, eixa vacant, tarde un mes, dos, tres, quatre en cobrir-la, o que a lo millor en tot l'any no la cobrisca. Aleshores, la llei m'autoritza, m'obliga a que jo consigni aquests diners, que previnga el gasto. Però, quan ha arribat a 31 de gener i resulta que allò no s'ha cobert, i aquests diners jo ja no... És un estalvi, jo no vaig a gastar-me-los. I aleshores, aquests diners sí que puc agarrar-los i destinar-los a una altra cosa. Puc modificar el pressupost i destinar-lo a una altra cosa. A una altra cosa que pot ser inversió o pot ser augmentar el gasto corrent en alguna altra partida. I això es veu reflexat en el pressupost de l'any següent? O en la sí, claro, jo he fet unes previsions i després hi ha una realitat, hi ha unes modificacions pel mig, i això apareix, en la vida del pressupost això apareix. Però que això no ho havia reflexat inicialment, no? No, inicialment això no apareix. No, això el que després apareix, o hauria d'aparèixer, en les bases d'execució del pressupost, deu d'anar algun mecanisme per aquestes coses, que estigui ja previst com les manejo jo, per no tindre que anar fent plenos cada volta i modificar el pressupost cada volta. El mecanisme per canviar-ho és ixe. I això, si jo ho regule, que és una cosa automàtica, en el moment en què es produeix, automàticament no fa falta que m'esperi el pleno ni fer exposicions públiques i crear més burocràcia. Ho canvia i aquests diners, ja no me'ls he gastat en això, els aplica així segons les bases d'execució del pressupost i ja està. Doncs mireu, així n'hi ha un altre que este no l'he pogut completar perquè me falten datos, que és el quadre d'evolució del deute municipal. Jo comparo el deute municipal amb els ingressos corrents que tinc. Així el que no tinc són els préstecs vius, no estan. No els he tingut a temps, però sense informació hi ha que buscar-la. Quan jo ho fico ahir, mig un tant per cent. Jo no sé si ha canviat la llei, però jo he conegut dos maneres de comptar el deute municipal. I ara no sé si ha canviat. Una manera de comptar-lo era, fa anys, jo sumava els interessos que tenia que pagar i sumava les amortitzacions, i això ho comparava en els ingressos corrents. I això no podia ser més del 25%. O sigui que en un pressupost jo no podia destinar més del 25% sumant interessos i amortitzacions dels ingressos corrents que jo tenia. Això era un límit. Després hi ha un altre... Després això ho canviaren, perquè això era molt fàcil. I jo, com cada any que tinc que pagar això, però jo el deute que tinc el refinancie, baixa la cota d'amortitzacions, estic més temps obligat a pagar, però de moment pague menys i per tant puc gastar més. Claro. Més rastre. I llavors el govern d'Espanya digué, s'ha acabat, i canviaren el criteri. I el criteri que establiren va ser, en lloc d'això, tu sumes tot el que deus, tots els préstecs, sense comptar interessos. Els interessos són els que són, però tu sumes. Tinc un préstec de tants diners, un altre tant, ho sume tot. I aquesta suma no pot ser més del 110% dels ingressos corrents que jo tinc en un any. I se suma també el que deus als proveïdors? Té que sumar-se. Deu de sumar-se, tot el que jo dic. I de on deus al proveïdor? Tot. Si no lo cuentas... Claro, pero tú amagues la factura en el calaix y no s'entera ningú, menos que s'entera el que no cobra. I això sí que se'n recorda. Bueno, pues... Però tots els deutes de l'Ajuntament no són els bancs, els particulars també, el proveedor que no cobra i tant. I empreses i tot el món. Bueno, i ara sí tenim el funcionament de la recaptació. Parlem altra volta del peix i la pesquera. Jo he fet una previsió d'ingressos. Jo tinc així uns drets liquidats. Drets liquidats vol dir que són aquells ingressos que jo tinc dret a cobrar. Perquè això són impostos, són tasses, són tal...
ni hi ha un padró, ni ha... i jo la previsió que he fet quan he liquidat l'exercici, d'aixòs diners, o els he cobrat o no els he cobrat, però estan ahí. I tot això, això és un criteri, i això ho tinc en compte. Però ara dic, molt bé, això és el que jo dic que tenia que haver cobrat, però el que he cobrat realment és això. Hi ha una diferència. Claro, i ahí me queda un pendent de cobrament. Pues jo, si jo compare una cosa en l'altra, mig el funcionament de la recaptació quin és? Digueu-vos que sí, hi ha un any que jo arreplegui el 82% de lo que jo havia previst. L'any venint és el 72, després el 79, però l'últim any és només el 69%. Ahí què ha passat? Pues probablement és que s'han inflat els ingressos per alguna raó. O hi han subvencions que tenien que haver arribat, transferències corrents que no han arribat. O augmentat la morositat. O augmentat, bueno... La crisi. Ahí està passant algo. La crisi és la crisi. No, així... Fiqueu-vos que per què és important... Clar, el deute municipal és important perquè a l'hora de financiar inversions, aquesta és una de les fonts d'informació que tinc. Si jo en l'endeutament estic al límit, no puc pensar ja. Si ja tinc un cotxe, no puc pensar en comprar-me un altre. Si estic pagant l'apartament de la platja, pues, o si jo tinc ja compromisos adquirits, no puc ficar-ne més. Bueno, pues en este, l'evolució del deute me diu... És una font de financiació també. Per tant, entre els recursos propis i el deute municipal, això és importantíssim perquè jo planifiqui les meves inversions. Perquè jo, si jo vull canviar coses, vull fer inversions, tinc que saber com les pague. I entonces, aquesta és una altra font. I després, el funcionament de la recaptació, això me diu, me dona pistes en dues coses. Una, me diu, si jo la diferència que tinc entre el que no he cobrat, és molt important, són quantitats importants, vol dir que o el recaptador és un vaina que no arreplega els diners, que no cobra, i això ja no passa perquè hi ha mecanismes ara que això funciona relativament bé, a més aquí li van donar tota la Diputació ja... Bueno, però què pot passar? El que pot passar és que jo haig fet unes previsions d'ingrés massa optimistes, les haig disfressat de legalitat i després resulta que no es complixen. I això quina conseqüència té? Però la conseqüència que té és que jo estic generant un forat en l'Ajuntament que cada any serà més gros. Cada any serà més gros. Això en les liquidacions del pressupost no m'apareix perquè jo faig liquidacions de pressupost d'ingressos que, bueno, jo ho he disfressat de legalitat, i aquests ingressos, però si després la tesoreria me diu que això no és així, és que algo està fallant ahí. Algo està fallant. La recaptació té repercussions en la tesoreria. Si jo el que arreplegue... ¿Son los mismos años o estás equivocado, Luis? No, són els mateixos, són els mateixos. Així és que no s'havia canviat. No, no, este són 2005, este que no, 2006, 2007, no. Siempre vamos al mismo año, 2009. 2007... 2008 i 2009. Vale. Bueno, si la recaptació me funciona mal, me pot estar indicant això. Però ara anem a veure la tesoreria. La tesoreria, vull que en això jo utilitzi sí, un criteri de tesoreria que no és el criteri legal, però és el que a mi me dona pistes. El remanent de tesoreria que se diu que és el superàvit de l'Ajuntament és una cosa, això és una altra. Però jo vull saber si en els diners que jo he cobrat i que tinc en el calaix, o en el compte corrent, puc pagar tots els compromisos que jo tinc. Bueno, pues, si jo tinc uns diners, recaptació líquida, i després tinc uns pagos, uns gastos reconeguts, perquè els he adquirit voluntàriament, les compres estan fetes, les factures estan així, i jo he reconegut aquestes obligacions, tinc que veure si n'hi ha prou diners en caixa per pagar o no. I així que és el que està passant. Mira, este any de puta mare. Però així, mireu.
así no cobraban y así en este... Claro. Alguien improba. Vamos a ver, había un ayuntamiento entonces, había una oposición, había un interventor, se darían las indicaciones que se darían, pero lo que yo siempre he estado viendo con los papeles es que ahí se inflaron los ingresos. Sí. No sé cómo, no sé con qué excusa, puede ser aquella del PAI, puede ser la del multifuncional, la que sea, pero alguien infló los ingresos, pero es que claro, pues sobre todo porque ahí tú tienes hasta el 2009, pero cuando luego sí que ves... Falta ficar de 2010 y 2011. 2011, 2012, tú estás viendo como de nuevo el resto de años cae de nuevo en picado tanto los ingresos como los gastos. Es decir, una pista no la da el 2009. ¿Qui va estar entre el 2006 i la paga de Saúl? És que, no, per ahir, l'avantatge d'això és que sí, les culpes són patós, perquè el 2005 n'hi havia uns i el 2009 n'hi havia uns altres. I el canvi va ser en el 2007. I en el 2005... El 2005 la cosa és bé, però en el 2006 ja comença a desquadrar-se, en el 2007 i després en el 2009. Jo avente, anticipo una hipòtesi en tota la prudència de Maria Santíssima. Probablement així comença a generar-se un forat. Hi ha canvi de govern. I aquest forat que tenia unes dimensions, el que ve darrere diu, i jo tinc que pagar això i jo no tinc que fer lo meu, doncs jo seguís gastant i seguís fent el forat més gran. Hasta que es la fisca, diu, i el que vinga darrere de que tanque la porta. El que vinga darrere que tanque la porta. Però el 2014 duplica el forat que n'hi havia, ja va ser el català, no? El 2009, perdó. Sí, bueno, és que en el 2009 ahí hi ha una crisi... Però ahí ja se junta con lo que dices. Claro. I tot, després ve tota la intervenció de l'Ajuntament... Nos falta informació, i nos faltarà echar mano de biblioteca, però jo recuerdo, aquí s'aprovaron tres pais en Síria. ¿Vale? En la época del cuatripartito se aprobaron tres países en Siria. De aquellos tres países, uno es el de la Vega, que va como va, otro es el de allí de... El Alteró. Sí que es verdad que es efectivo, y otro es el Parque San Luis, que... ¿Vale? Entonces, habrá que ver eso. Claro, eso genera... Genera una previsión de ingresos, claro, porque pues, si tú piensas que va a venir a vivir a Siria 15.000 personas más, pasamos de 15... son 30, lógicamente vas inflando los ingresos, pero sin embargo te topetas con la realidad. ¿Cuándo te topetas con la realidad? El año 2009, porque el año 2008 todavía se negaba la dirección a la crisis. El año 2009 es cuando se empieza a decir ya claramente que puede haberla. El año 2010 es cuando Zapatero hace la declaración y vienen todos los recortes, pero ahí ni aparece el plan E, ni los recortes, ni nada. Ahí todavía vivíamos en la fantasía, pero la fantasía que se va haciendo realidad. Pero entonces no va a ser... políticament va ser l'any que més putetes vam estar. Sí, no, 2009 quan el Perú se'n bajó, aunque todavía no se hacía públic. Però localment, Sí. No tenia res que veure amb la crisi. Per tant, apunta més a la teoria que jo estava dient, de que ahí comença a generar-se un forat, vés a saber per què, i quan hi ha canvi de govern, el que ve darrere, en lloc d'arreglar el forat, el que diu no. I el que vinga darrere, que tanque la porta. Sí. Ahí han passat coses. Però, bueno, a veure, jo és que ja estem, ja falten uns minuts per a les dues i el compromís serà a les dues acabar, si voleu anem tancant. Jo crec que hem arribat, l'objectiu crec que l'hem complit, per lo menos se n'aneu a casa ja calfamos el cap. I en pistes ja on se pot escarbar. Bueno,
En això a mi m'agradaria que férem una, un tancament ara. El teu passe, Arturo, enseguida. El que passa que jo porto això en el PEN i tinc que passar el primer així per copiar després. Entonces, ara quan ho tanque ho passe tot. Bueno, jo, així teniu més papers, que estos són per vosaltres. Estes són, repartís-los, estos. Això són, és un bloquet per cada un. I això també, i això és un per cada un. Aquells són la classificació d'ingressos i gastos, la classificació legal, segons la normativa que n'hi ha, ja en partides. Mira, això vos pot servir, si agarreu un pressupost que n'hi hagi molt, que estiga complet en per partides, això vos pot ajudar a desxifrar què és cada cosa. I l'altre full és les ràtios, unes ràtios que s'utilitzen per a veure la salut econòmica d'un pressupost. Aquestes són les legals que s'utilitzen. Ja heu vist que jo sí, he utilitzat altres coses, perquè jo el que busco és entendre millor, però això és important que ho conegueu també. Bueno, altra cosa. Si voleu que vos enviem això per correu electrònic, me passeu els... l'envia a la comissió. Vale, pues ho envia allí. Per dir el company, com no està en això, te l'enviaré a tu a aquest correu electrònic. Perfecte. Molt bé. Bueno, per tancar ja, no sé, la pregunta és, teniu ganes de continuar en este rotllo, en este lío? Sí, teniu ganes de que passem més avant? Jo vull dir que a nivell personal la dedicació és molt a aquestes tres en la comissió, perquè és un treball molt important i molt necessari de manera precisa. I l'experiència, perquè la teoria podem aprendre la comissió, bueno, jo, per dir, jo estic pagadíssim d'estar així amb vosaltres. Si no ha vingut més gent és culpa d'ells, s'ho han perdut, però jo estic molt content, perquè això m'ha obligat un poc a... jo és que feia un mes que estava un poc per sota, perquè quan tu pega un baixó ja d'aquestes edats, pues, després li costa més de recuperar-se, no? I estava un poc per sota i això m'ha servit d'estímul. Això m'ha servit d'estímul, sí. Jo, sobretot, he tingut que desempolsegar molts papers, perquè tot això jo ho tenia per allí per casa, he tingut que actualitzar-ho, he tingut que mirar normes. Bueno, jo estic encantat i jo estic a continuar. I pense que la idea esta de la plataforma esta, des del primer dia jo ho vaig veure, això és interessant, és important. Tots sabeu jo qui sóc. Jo tinc ja el carnet d'un partit polític de fa 40 anys, lo menos, el carnet legal. Antes de tindre-lo legal ja estava clavat en líos. Però jo no sóc una persona de partit. No ho he sigut mai, i menys ara. O sigui, per mi, lo meu és la gent. Clar, els del meu partit són els meus amics, com ho sou vosaltres. I jo d'allí no me'n tinc que anar, és la meva idea. Però per mi, en este moment, crec que la porta hi ha que obrir-la i hi ha que donar-se la mà, perquè el que tenim davant és molt fort. El bo que té la comissió és això, que no venen representants de partit. Efectivament. Venen persones i això és. I per mi, el que és l'activitat cívica de les persones és la que compta al final. Així que n'hi ha el bombó i seguirem treballant. Ja plantejarem en la pròxima reunió de la comissió, ja plantejarem a veure la continuïtat que pot tindre això, perquè ara ja hem vist un poc la ferramenta. Ara, aquesta ferramenta hi ha que començar-la a fer funcionar, i en els datos que tenim, a investigar, a rastrejar, a mirar i a fiscalitzar, que és d'això de lo que es tracta. En quin moment podríem arribar a tindre dades del 2015, 2016... Bueno, les 2015 la liquidació estàvem fent-la ara, i això la tindrem en seguida. D'ací uns dies o d'ací unes setmanes segurament la tenim. La del 2015 en això no hi ha ningun problema, perquè en el 2015 ja la liquidació està fent-se ara, i això ens ho donaran en seguida. Les altres, la del 2010 i 2011, les tinc així ja, i del 2012 i 2013 i 2014 crec que estan també les liquidacions. Per això no les havíem demanat.
o sí que les havien, però bueno, tot això i la documentació anirem traguent-la poquet a poquet. I a més ara, sí, com ara ja en la interventora ja hem sintonitzat, la dona ja mos coneix, ja mos ha vist, ja sap que no anem a mossegar a ningú, que són bons xics i bones xiques, que són formals, bueno, pues a partir d'aquí a treballar i a traure informació. Bueno, doncs anem a canviar això.